Hola, buenas tardes. Quiero daros la bienvenida a esta nueva edición de la Jornada de Orientación Académica organizada por la Universitat Politécnica de València. Me llamo Isabel Tort y soy la directora del área de comunicación, que como ya sabéis es la encargada de organizar esta jornada. Esta edición, debido a la pandemia, es muy diferente de todas las anteriores. Por una parte, porque la realizamos exclusivamente por Internet y no de manera presencial. Y por otra parte, porque la hacemos en horario de tarde, entre las 4 y las 7, porque pensamos que así sería más fácil el poderos conectar. Para no hacer la sesión muy larga, hemos reducido el número habitual de ponencias a 3 y confiamos que las 3 os sean de interés. A continuación, cedo la palabra al rector de la Universitat Politécnica de València, Francisco Mora, para que inaugure la 20ª edición de la Jornada de Orientación Académica. Muy buenas tardes, querida, apreciada Isabel, compañeros, compañeras, queridos orientadores de educación secundaria. Quiero transmitiros en nombre de la Universidad Politécnica de Valencia la bienvenida a este formato de jornada tan diferente del que, bueno, estamos acostumbrados y al que a todos nos gustaría organizar, ¿no? Como hemos hecho otras veces en la Universidad Politécnica de Valencia. Este año, pues bueno, lo primero, desear que estéis bien, que estéis bien de salud, vosotros, vuestras comunidades académicas y familias. Y bueno, pues nos vemos obligados a hacerlo en un formato más frío, a no poder disfrutar de vuestra compañía en el campus. Y pues lo que solíamos hacer posteriormente a la primera conferencia o a la sesión era, pues, aquellos de vosotros y vosotras que tenéis algún interés por alguna acción especial de la universidad, algún servicio, pues rápidamente pues prepararos una visita o una entrevista con alguna persona. Esta vez es un formato nuevo, afortunadamente la tecnología permite que podamos seguir haciendo actividades, es decir, gracias a ella podemos emprender acciones como esta y bueno, en la situación actual intentaremos transmitiros, bueno, esperamos que es una fructífera jornada independientemente del formato, ¿no? Vosotros, al igual que en la universidad, sabéis que la situación actual, yo creo que sale el debate que se fomenta ahora, ¿no? Que es un debate sobre si la educación de los próximos años va a ser preponderante en un medio online, una clase virtual, o va a ser presencial. Yo suelo decir es un camino que toma, que, bueno, más que un camino, es un cruce que tenemos que tomar los dos caminos, es decir, la pandemia nos demuestra que la tecnología sale reforzada porque hay muchas actividades que gracias a ella podemos hacer, pero también lo que ha demostrado es que los estudiantes prefieren la presencialidad y que es adecuada la presencialidad para los jóvenes, los estudiantes con los que vosotros formáis y nosotros en la universidad hasta los 25 años formamos, la presencialidad es básica, ¿eh? Es decir, esa transmisión de ya no solo del conocimiento, que vale muy bien el conocimiento muy teórico, pues puede en cierta manera codificarse y hacer muy buenas clases online, que las hay, pero hay una transmisión de valores, una serie de competencias transversales de liderazgo, generosidad, honestidad, reflexión, de filosofía personal, que eso es imposible aprender a través de una pantalla de un ordenador, ¿no? Y por muy bien que los profesores preparemos los materiales, sino tiene que ser con el convivir, ¿no? El vivir y el convivir no es ninguna asignatura, pero es básico para nuestro desarrollo personal y profesional. De tal forma que en esta situación sale muy reforzada la presencialidad, porque el profesorado ve que es importante y además también el alumnado. Y en el apartado de tecnologías, pues vemos que sí que hay muchas cosas que se pueden hacer muy bien con la tecnología, ¿eh? Y a lo mejor lo que tenemos que hacer es una buena combinación de ambos entornos, ¿no? De ahí el trabajo de ustedes ahora este año pues es especialmente difícil, ¿no? Porque ante las dudas convencionales que tenemos, pues ahora surgen más, bueno, la crisis sanitaria se convierte en una crisis social, económica, que levanta miedos y los miedos pues y la incertidumbre, bueno, a las personas nos ponen muy, muy, muy en alerta, ¿no? Y siembran muchas cuestiones y reflexiones y hace que, bueno, la orientación no es fácil, no es
sencilla, pero es que no es que sea difícil, ¿eh? Porque yo creo que lo que ahora es compleja, que es distinto a ser difícil, ¿no? Las cosas difíciles, bueno, trabajando las podemos sacar adelante con nuestras fuerzas, pero a veces la complejidad nos obliga a que ya no, con nuestras fuerzas nunca es posible, sino hay otros actores y otros elementos y otras instituciones que deben de participar. Y ahora la situación es compleja, ¿no? Un momento en el que igual el ritmo de cambio al que está sometido la sociedad es tremendo, el ritmo de cambio, no los cambios, porque ha habido épocas en la historia con cambios posiblemente tan profundos o más profundos que ahora. Hemos visto la historia, el Renacimiento, el principio del siglo XX, con cambios muy, muy, muy profundos, ¿no? Ahora, más que profundo, es que es un ritmo vertiginoso, ¿no? Nunca ha habido un periodo de tiempo donde el cambio sea tan, vaya a un ritmo de esta manera, ¿no? Donde, como decía la revista Nature, publicaba un artículo que hacía un repaso a la historia de la ciencia y la tecnología en los últimos 3.000 años, y de los últimos 3.000 años decía que el 90% de los científicos y tecnólogos están vivos. Es decir, que en una franja muy corta de tiempo hay una explosión de conocimiento y de tecnología sin precedentes en la historia, ¿no? Y eso se le añade que nunca hemos tenido tantas personas también en nuestro planeta. Vamos hacia 8.000 millones de personas en nuestro planeta, cuando hace apenas 100 años éramos 2.000. Han nacido más personas en 100 años que en toda la historia de la humanidad. Es tremendo, ¿no? Desde el punto de vista de las implicaciones que tiene eso de todo tipo, ¿eh? De conocimiento, demográficas, de recursos. En consecuencia, el ritmo no es muy alto y lo que vemos es que no va a dejar de crecer, ¿no? Entonces, en esta situación, informar a nuestros estudiantes es más importante que nunca, ¿no? Ante toda esa panoplia de ese mundo de oportunidades que hay, y muchas veces nuestros estudiantes pues recurren a medios que no son del todo fiables, ¿no? Hay un bombardeo interesado por diversas fuentes sobre lo que son los estudios, lo que debería uno estudiar, y a veces no es así. Yo creo que ustedes juegan un rol que se ha incrementado en estos años, y desde la universidad queremos ayudar, ¿no? A mí también, pues, muchas familias, ¿no?, se dirigen a la universidad y lo ven a veces con una angustia, ¿no? Ven una angustia el de qué estudio voy a elegir. Yo suelo decirles, no sé si será del todo acertado, pero por mi experiencia y por lo que he conocido, que salvo que personas con vocación, es un porcentaje que entre los 16 y 17 años es un porcentaje reducido, no es tan amplio como pensamos, ¿no? Sino que los jóvenes pues tienden a pensar en grandes áreas, ¿no? Las ciencias, las humanidades, la tecnología, la filosofía, si piensan en grandes áreas, y yo creo que lo que es importante es que a esta edad pues al menos tengan un área definida, ¿no? Es decir, pues si es la politécnica, nosotros nos manejamos en tres ámbitos: el arte, la ciencia y tecnología, y dirección de empresas, ¿no? Si es ciencia y tecnología, pues desdramatizo mucho la elección que hagan, ¿no? Porque una de las ventajas que tiene venir a la universidad es el poder ayudarte a descubrir qué es lo que te apasiona e intentar alinearlo con tus mejores capacidades, con aquello que es tu pasión. Y eso es un tiempo de descubrimiento y lleva su madurez, no es inmediato. Hay personas que lo tienen claro a los 15 años y otros, pues si no lo descubren en esta época universitaria, pues a veces llegan a una edad avanzada y cuando lo descubren es bastante complicado, lo tienen difícil para cambiar, ¿no? Con lo que yo desdramatizo bastante. Ahí ya digo, a veces familias, oye, mi hijo está estudiando esta ingeniería y ahora quiere cambiarse esta otra. Ayuda, me piden, convéncelo para que no lo haga. Digo, ¿cómo que no? Digo, si es una fortuna que haya descubierto eso. ¿Qué más da si tiene que emplear 6 meses, un año o 2 años más en obtener el título, pero ha descubierto a los 21 o 22 años qué es lo que le apasiona? Gracias a poder probar, a integrarse en equipos interdisciplinares
que posiblemente, yo creo que vamos a, os comentarán en la tarde de hoy, las acciones que hacemos en ese frente en la universidad. Y he descubierto que lo suyo, en lugar de ser esta disciplina, es esta otra que está, es próxima, no hay nada grave y cambiar a esa edad es en cierta manera una fortuna, porque si te das cuenta a los 45 años, pues es mucho peor que darte cuenta a los 21, ¿no? El margen de maniobra que tienes es muy grande y es una oportunidad. Por eso yo a los estudiantes les animo a probar. Si están estudiando informática, les digo que estudien optativas del ámbito de las humanidades, que no dejen nunca materias de a los que están en el ámbito de las ciencias sociales, de tecnología, porque todo está imbricado, ¿no? Yo participo en una revista del grupo que hemos creado, que se llama Observatorio de las Humanidades y la Tecnología, y lo que buscamos es hacer ver a los dos lados que el mundo es tan complejo hoy que ya no vale funcionar en compartimentos estancos, ¿no? Que lo que hacen los científicos y los tecnólogos pues tienen implicaciones directas en lo que pasa en nuestra sociedad, en las personas, en los trabajos, ¿no? Si estoy convencido que la persona que pensó en estas aplicaciones para reservar viajes de turismo o los mismos taxis, ¿no? El conflicto que hemos visto de los taxistas, no pensaba que era una aplicación que iba a destruir, que podría destruir miles de empleos y afectar a tantas familias, ¿no? Y también veo que desde el lado de las ciencias sociales y humanidades, a veces el no conocer el alcance que tiene una ciencia o tecnología dificulta mucho el definir políticas, el definir regulación, el definir marcos normativos acordes a los tiempos. Y están las dos, los compartimentos, cuando están separados no funciona bien, ¿no? Y vemos una regulación que no puede, que no entiende de la tecnología posible o de la ciencia y la aborda de forma inadecuada, creando también problemas económicos, sociales, en la región donde pasa. Y aquel ingeniero que no tiene una base humanística importante, pues ciertas reflexiones éticas que son tan importantes hoy en día, si la ética no se tiene en cuenta en la tecnología o en la ciencia, pues tiene un impacto también grande, ¿no? Y en este observatorio de humanismo y tecnología, pues lo que buscamos es fomentar, ¿no? Yo a mis estudiantes de ciencia y tecnología pues les animo a estudiar filosofía, y los que están en el ámbito de las ciencias sociales a que cojan asignaturas relacionadas con la inteligencia artificial o ciencia de datos, porque estoy convencido que las van a necesitar en ambos frentes. La filosofía es básica para todos, pero un conocimiento de las matemáticas o de la inteligencia artificial también lo van a necesitar, sean artistas, se dediquen a lo que se dediquen. Vamos a tener que manejar en cantidades ingentes de datos, y las herramientas mínimas para poder movernos en ella es también un criterio. Y esto es un ejemplo, ¿no? Una muestra de lo complejo que se ha hecho hoy. En la universidad, os explicará, en la Universidad Politécnica tenemos acciones muy orientadas a ello, a fomentar la creatividad, programas como Generación Espontánea, que el requisito para participar es abordar un reto social, económico, tecnológico, artístico y desde todas las dimensiones. En los equipos que se conforman ahí tiene que haber un estudiante de arquitectura, un estudiante de informática, un estudiante de ingeniería industrial, un estudiante de arte, es decir, alumnas y alumnos de distintas carreras, para abordar un reto y verlo de distintas ópticas. Y gracias a ese programa, donde empezaron siendo muy poquitos estudiantes, 50, 60, y ahora ya son más de 2.000, pues ahí es donde se dan cuenta estudiantes, pues mira, he probado esto y resulta que mis capacidades se orientan mucho más a esto, y gracias a ello pues voy a coger esta especialidad, puedo cambiar de titulación, y les apoyamos en ello, ¿no? Yo ahora veo que, y eso lo he visto, se refuerza ahora con ese debate, ¿no?, entre virtualidad y presencialidad. Pienso que los campus presenciales son muy importantes para los jóvenes, especialmente porque pueden experimentar, desde el menú que tienen es participar en un proyecto de investigación, participar en una actividad cultural, en un seminario, en un proyecto de emprendimiento, crear tu propia empresa si así lo deseas, irte a otro país durante un tiempo, conocer otro entorno, otra cultura, hacer una práctica en empresa. Ese es un valor muy alto del campus. Y a veces cuando lo comento con mis colegas en la universidad, para fomentar el debate les digo, igual es más importante casi que nuestras clases, ¿no? Porque un buen profesor como yo, un profesor como yo de tecnología electrónica, seguro que en el mundo
hay muchos más profesores y hay clases, centenares de clases mejores que las que yo explico, y podrán ver a un profesor explicando los sistemas digitales que yo explico de una manera más adecuada posiblemente, pero lo que no pueden hacer vía online es participar en un reto, en un proyecto de reto social, en un proyecto de reto tecnológico, el poder emprender una actividad que puede incluso concluir en un proyecto empresarial, el irte a otro país, el hacer una práctica en una empresa, el participar en un grupo de teatro, en un foro de debate, todo eso no lo podrás hacer nunca en esta formación online, ¿no? Por contra, la formación online es muy adecuada para personas a partir de una cierta edad. Yo veo que en la Universidad Politécnica de Valencia, que tenemos alumnos desde los 17 hasta los 80 años, pues claro, con un público tan diverso, cada uno hay que acomodarle un entorno, ¿no? Nosotros tenemos en los títulos de grado unos 25.000 estudiantes en títulos de grado, pero si vamos a títulos no oficiales, títulos propios que damos para aprender una cierta competencia, una cierta habilidad, ahí tenemos 22.000 estudiantes que suelen ser una media de edad de 36 años, que tienen hipoteca, que tienen familia, y ellos en el 90% prefieren la clase online, porque claro, ellos trabajan, tienen ya esas competencias en principio transversales, deben de haberlas adquirido, y lo que buscan es el conocimiento meramente académico, teórico, práctico, de una cierta habilidad, ¿no? Y una competencia. Diferente al joven, que yo creo que la experiencia académica, tanto la educación secundaria como en la universidad, tiene que ser mucho más personal y mucho más directa, ¿no? También digo, y esto no es que porque estén ustedes aquí, sino que lo he dicho en foros universitarios y empresariales, la educación primaria y secundaria es más importante que la universitaria. Es la educación donde se forman mucho más las personas, ¿eh? Es decir, cuando llega a la universidad ya tiene un cierto grado de madurez que hay que completar y desarrollar, pero la primaria y secundaria es mucho más importante. Ahí es donde tenemos que cuidar que muchas personas no abandonen, ¿no? Que disfruten con el aprendizaje, que encaucen y sean capaces de entrar en resonancia, ¿no? Como decía el profesor este inglés, Ken Robinson, que es cuando uno junta aúna sus mejores capacidades con tus habilidades, con tu pasión, ¿no? Con lo que te gusta. Cuando descubres eso, entras en resonancia y eres una persona creativa y que, bueno, se percibe, ¿no? Ustedes también, si miran en su entorno, no verán, no conocerán, es difícil conocer una persona que sea sobresaliente en su ámbito laboral, sea el que sea, en el dominio que sea, que no le guste lo que hace. Y pueden ser buenos profesionales, ¿eh? Buenos profesionales, pero una persona sobresaliente siempre tiene una base que le apasiona lo que hace, porque es cuando la creatividad rinde su máximo esplendor. Nada más, quiero desearles una fructífera jornada, que disfruten con estas tres ponencias que tenemos hoy. Primero la de Chimo Mas, sobre nuestro jefe de servicio de inclusión educativa de la Consellería de Educación, con Antonio Gil, que gestiona las pruebas de acceso de la universidad, que han sido pues especialmente complejas este año y posiblemente este año, este curso también. Y la tercera, por la escuela pospandemia, que me parece sumamente interesante, ¿no? Con esa coeducar en la ecología de la generación postdigital, es decir, junta los dos grandes tótems, los dos grandes pilares del programa de la Unión Europea, que Ursula von der Leyen ha marcado en su programa y lo ha traducido en los presupuestos: la transición ecológica, la economía verde y la transición digital. Europa tiene que reforzar esos dos pilares, van a ser esenciales en las próximas décadas y, bueno, me parece además un programa para hoy muy completo. Muchas gracias por su asistencia y les dejo con doña Isabel Tor, la moderadora de esta jornada, y el equipo de la Universidad. Muchas gracias. Muchas gracias, rector. A continuación, cedo la palabra a Toni Pérez, que es nuestro jefe de servicio del área de comunicación y será el moderador en las tres ponencias.
Muchas gracias, Isabel. Buenas tardes a todas y a todos. Como ha dicho nuestro rector, debido a la pandemia, esta edición de la jornada de orientación académica es diferente a todas las anteriores, a las 19 anteriores. Por una parte, la hemos hecho por internet. Creemos para nosotros que era un ejercicio de prudencia y responsabilidad debido a la situación de pandemia que está sufriendo el mundo. Y por otra parte, hemos hecho un horario, hemos cambiado de horario, lo hemos pasado a la tarde, un horario de 4 a 7 de la tarde, porque entendemos que así es más sencillo para que los profesores y los orientadores de los institutos os podáis conectar. Para no hacer muy larga la sesión, otro de los cambios que hemos hecho, hemos reducido las ponencias a 3. Estoy convencido de que las 3 os van a resultar muy interesantes. El funcionamiento es aproximadamente cada ponencia dura unos 45 minutos. Cuando finaliza la ponencia, tendremos unos 10-15 minutos para que podáis preguntar al ponente todas aquellas dudas que os hayan surgido de su presentación o las dudas que ya tenéis de casa. Y creemos que, pues eso, que aproximadamente, si todos podemos ir cumpliendo el horario, aprovecho aquí para decir a nuestros ponentes, por favor, que se ajusten al horario que les hemos asignado, ¿no? Para poder acabar a las 7 de la tarde, pues como os he dicho, a las 7 de la tarde acabaremos finalizando las jornadas. Sin más, vamos a comenzar con la primera jornada, con la primera ponencia. La primera ponencia nos la va a impartir Chimo Mas. Chimo, como ha dicho el rector, es el jefe de servicio de inclusión educativa en la Consejería de Educación, Cultura y Deporte. Es el servicio que tiene asignadas las competencias de materia de educación, igualdad, convivencia, compensación de desigualdades y respuesta educativa al alumnado con necesidades especiales. De formación es licenciado en psicología por la Universidad de Valencia y también es orientador en un instituto de educación secundaria. Nos ha preparado una ponencia muy actual que la ha titulado La orientación en tiempos de la COVID-19, retos y oportunidades. Cuando quieras, Chimo. Hola, buena vesprada. ¿Se me escolta bien? Perfecto. Vale, perfecto. Escuchado muy bien. Bueno, pues moltíssimes gràcies per les presentacions. Jo crec que és una jornada super interessant, marcada, com han dit el rector i com ha dit Toni, per la pandèmia. Els títols de les ponències versen sobre això. I bueno, jo vaig a compartir-vos la... Vale, perfecte. Bé, he titulat Orientació en temps de Covid. Realment vaig a compartir amb vosaltres una sèrie de reflexions, unes reflexions que no són tècniques, científiques, sinó són unes reflexions que són a nivell personal, no? Com a persona que està vivint aquesta situació i també com a professional de l'orientació i ara com a cap de servei d'inclusió educativa. A més, també tinc la sort de tindre moltes companyes i companys orientadors i orientadores, tinc aquesta visió. Estem exposats com tots a les xarxes i als mitjans de comunicació i lògicament tenim molta informació. I em semblava interessant compartir això amb vosaltres. La cosa que és important i he seleccionat amb vosaltres esta... A veure, se pot llevar la pantalla del costat? Que no veig la diapositiva. Bé, Simo, eso sí, son controles que tú puedes manejar desde el navegador y desde el programa. Pero se está viendo bien, ¿eh? No sé tú si la ves bien. El que pasa es que yo os veo un panel de... Veo a mí el costat y veo a Toni, Isabel, o sea, y el, ¿sabes? Part de la meva ponencia no la veig. Creo que tienes a donde están esas ventanas, debes de tener algún a la derecha arriba o la cruz de cerrar o de minimizar. Depende del navegador que estés utilizando. Bueno, cosas de la tecnología. Vale, he comenzado en esta cita, ¿no? Porque es importante la cuestión de que en esta, o sea, alguna cosa ha demostrado esta crisis, es, ¿no? Que el conocimiento que tenía en fins aleshores no era suficiente, ¿no? Per a fer front a esta situación. Y he hagut de recorrer a la imaginación, a la creatividad que ha comentado el rector. Bé, jo vaig a dividir la ponència en 4 parts diferenciades. La,
el que es la orientació, o sigui, la situació de l'orientació, el que és la situació de la crisi, com l'hem viscuda, el que són els reptes que podem tindre i les oportunitats també, perquè davant de qualsevol crisi també hi ha oportunitats. Bé, orientar és realment dirigir o encaminar algú cap a un fi determinat, informar, no?, perquè sàpiga com actuar i adquirir els elements per a que pugui actuar convenientment. Podríem tindre aquesta definició de l'orientació i que serveix per a tindre marc de referència del que estem parlant. El decret 104 2018 es diu que l'orientació és un dret de l'alumnat, ha d'acompanyar la formació al llarg de la seva vida i facilitar l'autonomia en la gestió de totes les competències. A més, forma part de la funció docent, s'ha de planificar, per tant, en el marc del projecte educatiu del currículum i formar part de tots els espais de docència i també de la orientació més especialitzada. Requereix, a més, la col·laboració de la comunitat educativa i de tots els serveis. Són trets que és tret i que em semblen que són prou definitoris. Quina és la situació de l'orientació ara mateix? Ens trobem una falta de claredat i definició del rol. Som per a començar un personal, almenys així en el nostre territori, un personal docent sense docència. És fàcil saber el que és un currículum de matemàtiques, un currículum de tecnologia o de qualsevol ciència, però un currículum d'orientació no el tenim. Aleshores, identificar, és més difícil identificar la tasca de l'orientador. Les funcions són molt generals i poc definides. Això pot provocar la incomprensió d'altres docents, que efectivament pensen que l'orientador, la tasca d'orientador és més fàcil, no?, perquè no tenen docència. També és cert que els orientadors també pensem de vegades això dels docents, però sobretot per des del coneixement de cada lloc. La dificultat per trobar un lloc des de l'organització, els docents s'organitzen a nivell de claustre, a nivell de nivells, cicles, departaments. En secundària sí que és cert que hi ha departament i formen part del claustre, però en primària no hi ha departaments i no formen part del claustre, són un servei extern. Això pot provocar l'aïllament per absència de vincles. No és que no es portem bé en la resta de companys, sinó realment no tenim vincles en col·legues que siguin també orientadors. Hi ha molts centres que només tenen un orientador o orientadora. També l'amplitud de les tasques, o sigui, cada vegada apareixen més tasques en la normativa, no?, moltes coses que ha de fer l'orientadora i l'orientador. Aleshores, provoca una sobrecàrrega, no podem fer front a tot i anem al que és urgent, no?, és intervencions reactives i apagar focs. Amb poc temps, moltes vegades, per la reflexió, és a dir, no tenim temps per a planificar adequadament, per a portar-les a terme adequadament o per a avaluar-les, i es deixem altres tasques per al camí, com són tots els aspectes preventius, d'acompanyament, assessorament, orientació professional. I també existeix una certa burocratització de la tasca. Ahí també, per part de l'administració, o sigui, sí que hem de revisar tots els procediments, perquè burocràcia no s'escriu les coses. La nostra professió ha de tindre rigor i, per tant, hem de documentar. Però sí que és cert que tant l'administració com els centres, com els propis orientadors, hem de tendir a la simplicitat. Estic parlant, per exemple, quan fem un informe sociopedagògic, igual no cal escriure tanta cosa, més allò essencial. L'alta demanda d'especialització, és cert que se'ns demana que siguem especialistes en moltíssims àmbits, pràcticament infinits, no?, quan el professorat pot ser més o més bo en la seva matèria, nosaltres es demanen que siguem bons en moltes coses diferents. Les expectatives del professorat i de la pròpia administració, doncs moltes vegades estan centrades en solucionar el problema, no?, de forma immediata i ràpida, o la responsabilitat que tenim és depositar junt amb el conjunt de professorat de suport a la inclusió en l'atenció a l'alumnat amb dificultats. Part del professorat també té resistència a assumir aquesta tasca que és pròpia en l'orientació i en la inclusió, i molts dels procediments de l'administració depenen de l'orientador, no?, de que l'orientador o l'orientadora faci aquesta tasca. L'avaluació és un altre punt que tenim, no? Una tasca poc clara, unes funcions poc clares pot tenir indicadors també poc clars. Aleshores, l'eficàcia de la intervenció moltes vegades també és un altre condicionant, està mediada, no?, per altres persones, bé, sigui el professorat o sigui les famílies. Un orientador pot planificar bé, però després en aquest procés d'implementació, com perd el control, doncs, lògicament les intervencions poden no ser tot el bones i de qualitat. La valoració subjectiva que fa el professor de les famílies normalment és una valoració bastant simplista, en si m'ha anat bé o no m'ha anat bé, no?, la demanda que li he fet. És com si una família determinarà si un professor es veu roïn, si suspèn o no el fill.
o el contrari, o sea, si el professor considera que la família és bona o no, depèn de si el seu fill fa les tasques o es porta bé en classe. Dins del sistema educatiu sí que és veritat que l'orientador és una de les persones més sotmeses a l'avaluació i que té molt més, ha de demostrar molt més per a considerar-se un bon professional. I això és així, el que vos deia, segurament des del desconeixement. A més, tenim un model d'estructura d'orientació molt diferent en diferents autonomies. En el nostre territori sí que és cert que està pràcticament generalitzat, o sigui, generalitzat en el que és ensenyament obligatori, en l'educació infantil i en la formació professional. Al llarg dels últims anys no únicament s'ha incrementat la dotació d'orientadores i orientadors, sinó també la seva estabilitat en els centres, i això és important. Però també tenim una part del sistema educatiu que no està atès. Tenim una estructura molt diferenciada en infantil i primària i secundària, o sigui, espès departaments d'orientació amb funcions diferenciades i més o menys regulades. En infantil i primària no hi ha hora de tutoria i, a més, falta una actuació planificada entre etapes que garantisca aquesta orientació al llarg de la vida, que és fonamental. La formació del personal orientador, una formació inicial on es pot accedir des de diferents titulacions, doncs, aleshores és bastant complicat que hi hagi una unicitat en aquest perfil, no, competencial. Poca formació bàsica per als novells, per als que entren. Sí que és cert que el CESIR està oferint una oferta formativa en l'ABC de la inclusió, però la realitat és que l'orientació s'aprèn fonamentalment a través de la pràctica. La formació contínua enfatitza el que són els aspectes més tècnics i concrets, l'assimilació de coneixements. Moltes vegades es centrem nosaltres, quan elegim la pròpia formació, en hits, el que anomenen les modes, no? en què ha tret o què és novetat, i de forma quasi indiscriminada. No? Els orientadors tenen molta voluntat de fer cursos, però hi ha molta menys formació en les competències transversals que comentava el rector, no? Que són necessàries per a desenvolupar la nostra tasca en condicions de qualitat. Tot això que pot ocasionar, pues, la interpretació del rol, o sea, del propi orientador i dels altres, o sea, podem tindre tant rols de l'orientador com, pues, centres o orientadors hi ha, no? En funció del que m'agrada, el que em deixen fer, el que puc fer. I també és un col·lectiu que en totes aquestes circumstàncies pot ser molt més vulnerable a l'estrès. S'afix la situació que hi ha un cert desprestigi, no, de la tasca docent en general. Hi ha noves exigències i demandes, però no únicament des de l'administració, sinó des de la societat en el seu conjunt. Una societat que canvia li demana a l'escola cada vegada coses diferents i, a més, la població que tenim en l'escola cada vegada és més diversa. I, a més, s'ajunten les polítiques i les lleis educatives que són canviants. Realment no hi ha un pacte educatiu que garantisca que hi hagi un model educatiu que perdure anys, no? I això és un hàndicap. Tot això unit a que l'1 de setembre de 2019 va entrar en vigor l'ordre d'inclusió, que va suposar una revolució i va causar moltíssim estrès en el sistema. I en tot aquest panorama anem a una crisi forta, no? Una crisi que podem definir com una situació difícil i complicada i, el que és més important, com un canvi, no? La crisi és un canvi, però que pot anar a millor o a pitjor, l'hem de tindre en compte. Gravat a foc esta data, el 14 de març de 2020, una data on aquestes paraules, pandèmia, Covid-19, comencen a formar part de les nostres vides, no? Comencen a condicionar el nostre comportament, no? Aquest aïllament entre les persones, les nostres actituds, les nostres converses, els nostres pensaments, percepcions, inclús les nostres planificacions de futur. O sigui, això des de març fins ara, les notícies, per exemple, dediquen, pues, un 30-40% del seu temps a parlar-nos d'això, i aleshores estem molt exposats. Davant d'això comença, lògicament, una reacció d'alarma. És una reacció d'alarma, comencen les reaccions d'estrès, davant d'una percepció d'amenaça a un enemic que és invisible, però inclús des dels mitjans de comunicació i dels polítics es parlen en un llenguatge bèl·lic. Aleshores, ahir, la situació és dolenta perquè podem ser nosaltres una baixa més, podem enfermar i podem morir. Aleshores, comença aquesta reacció d'estrès en afectació psicològica i fisiològica, en somatitzacions, en ansietat, en despersonalització. I en tot això hem d'intervindre, o sigui, manejant el nostre propi estrès hem d'intervindre, o sigui, garantint el dret a l'educació sense presencialitat, de forma ràpida i, a més, sense cap experiència prèvia,
y també intentar mantenir el benestar emocional de la comunitat educativa. O sigui, cadascú està intentant mantenir el seu benestar i entendre la situació. Factors que influeixen, no vaig a definir-los, però tenim factors de vulnerabilitat com la competència emocional, la situació econòmica i el gènere, no el perdem de vista, perquè les dones en aquesta situació han pogut ser pitjor parades, perquè lògicament i tradicionalment es fan càrrec també de les seves famílies, dels seus majors, aleshores ahí tenen han tingut una doble faena. I el suport social com un factor de protecció importantíssim. La fase inicial d'estrès passem a la fase de resistència. Hem de mantenir nosaltres o preservar el nostre equilibri desenvolupant els mecanismes, no sempre adaptatius, però sempre hem de mantenir l'equilibri per no trencar-nos davant d'aquesta situació. Aleshores, hi ha mostres molt positives en la societat, mostres de solidaritat i cohesió grupal, que les hem pogut comprovar, no?, i les quals hem pogut participar. Però sí que és cert, hi ha hagut també una part, no?, de mostres bastant negatives, no?, una polarització de la societat, una crispació provocada per el comportament, començant per els polítics, però també una crispació que hem vist en les xarxes socials, no?, per part inclús dels propis docents, en enfrontaments o les famílies, no?, enfrontaments buscant culpables, i un individualisme, falta de compromís en alguns casos. Però si alguna cosa ha provocat aquesta crisi és ha incrementat les desigualtats i la precarietat. Aquesta crisi ha fet que les misèries afloraren, o sigui, aquelles que ja tenien afloraren i que foren més visibles. En l'alumnat, doncs, totes les situacions d'aïllament, trencament de rutines, responsabilitat del treball que recauen ell en la família, hàbits de salut ressentits, no?, per la falta d'exercici físic, per la falta d'estructura del temps, per l'exposició a pantalles, la vivència de l'estrès familiar, l'alumnat és nostres joves, xiquets i xiquetes, són els que més tard han eixit de casa, no?, i han estat explorats a situacions diverses, a situacions on podia haver malalties, on els pares podien haver perdut el seu treball, inclús la mort, situacions de violència familiar, de trastorns mentals en la família. El nostre alumnat ha estat exposat a aquestes situacions. S'han incrementat les desigualtats i les situacions de risc en els accessos a tecnologies. En quant a aquests indicadors de risc no eren visibles per la resta del professorat i l'alumnat estava en sa casa, com us he comentat, i especialment ens preocupa i ens ha preocupat la desconnexió. Un estudi de la Direcció General d'Innovació Educativa a través de l'inspecció d'Innovació Educativa i Ordenació, a través de l'inspecció, es mostra que al voltant de la meitat dels centres tenen entre un 1 i un 5% d'alumnat desconnectat i més del 10% tindríem al voltant del 10%, no? Si agafem totes aquestes xifres és una quantitat gest despreciable, no?, que hauríem de tindre en compte. El professorat ha viscut això també en moltíssim estrès, de repente es veu abocat a una situació per la qual no estava preparat, per no tenia ferramentes, on no hi havia planificació, ha tingut dificultat per a coordinar-se, on han treballat moltíssim, és una cosa que tenim en compte, que hem treballat tots moltíssim en esta situació, no han sabut gestionar el temps, evaluar l'alumnat sense presencialitat pel propi model d'avaluació que tenim, la gestió de les pròpies emocions i la salut mental, intentant preservar la salut mental del seu alumnat i, com no, la conciliació familiar i laboral, que ha estat bastant difícil, no únicament per al professorat, sinó per a totes les persones treballadores. I en el personal d'orientació, si llavors les coses estaven poc clares en aquesta situació, doncs la tasca encara més indefinida per part de l'administració i dels centres, no? Moltes vegades la recomanació o la recomanació general de l'administració, o sigui, de la pròpia conselleria, és que estiguin a disposició de centres, dels equips directius, del professorat i les famílies. És a dir, una tasca bastant indefinida. Dificultat per incorporar aquesta tasca al conjunt de la planificació del centre i a coordinar-se, no perquè no hi haguera mitjans per a coordinar-se, sinó perquè realment el professorat hem vist que estava en una situació d'alt estrès intentant manejar la seva assignatura i la seva docència. Hem tingut especial dificultats en aquelles tasques que requereixen presencialitat, com l'informe sociopedagògic, per exemple, o les actes d'audiència.
Bé, i en tot aquest panorama, on anem a la nova normalitat? Dins d'aquesta situació ja de resistència, tenim un respir, podem respirar. A mi el que em preocupa és aquesta paraula, nova normalitat. No per la paraula en si, perquè la paraula normal ja em preocupa en si mateix. Perquè podem acostumbrar-nos a utilitzar ja termes i a normalitzar situacions que no ho són en absolut. O sigui, podem acostumar-nos inclús a normalitzar la desigualtat. Hem de tindre molta cura quan inventem paraules noves i les conseqüències que podem tindre. No? Per exposar-nos moltes vegades a una cosa, acabem integrant-la i normalitzant-la i no vol dir que siga bona. Després d'això, la cosa es torna a complicar. En aquest moment coincideix també l'entrada a l'escola. No vos dic que l'entrada a l'escola sigui conseqüència d'aquesta complicació, no. Però sí que és cert que incrementa un estrès, no? Afegeix un estrès a la situació. I entrem a l'escola en diferents situacions, en situacions de presència 100%, en situacions de semipresencialitat, inclús hi ha alumnat que per les seues patologies cròniques o bé per la por en un primer moment no assisteix. Entrem, a més, en diferents formes d'organització, en els grups bambolla, en els grups en distàncies, és a dir, diferents formes d'organització. El més important d'aquestes fases d'estrès és que no arribem així, la fase d'esgotament, no? On tiren la toalla. I així és on hauríem de posar els esforços, no? per mantindre aquesta fase de resistència. Bé, quins reptes tenim davant d'aquesta situació? Els reptes que tenim davant d'aquesta... Bueno, un repte és un objectiu difícil d'aconseguir, però al mateix temps és un estímul. No? Hi ha coses que potser hem de repensar en aquest moment. I alguns reptes, per exemple, el primer repte, el més important, és garantir l'educació presencial en condicions de seguretat. Això exigeix que hi hagi plans de contingència i organització escolar, que contínuament anem adaptant-los i adequant-se a cada centre, però també la responsabilitat de tots els membres de la comunitat educativa, perquè, lògicament, l'escola és un microsistema que rep persones de sistemes externs, és a dir, allò que fem fora també va influir. Disposar de ferramentes i mitjans i col·laboració de serveis sanitaris. Molt important, molt important. La setmana passada escoltava o llegia un article que deia que Sanitat es queixava de que els coordinadors Covid col·lapsaven el telèfon, però clar, de què es sorprèn, no, Sanitat? Si som dolces, no som sanitaris. S'han vist abocats a una situació i a fer funcions que no són les pròpies. Dins d'això també és important preveure l'organització de l'atenció educativa i la coordinació, tant en l'alumnat, en la família, la comunicació, en cas de diferents formes de presencialitat, des de la semipresencialitat hasta la no presencialitat. Mantindre el benestar emocional. Durant aquest temps ens hem exposat a moltíssima informació. Hem tingut un bon bombardeig d'informació, a més variant, ambigua, inclús fake news, no? Rumors, notícies falses. I això fa que estem en aquesta situació de vulnerabilitat. No? Estem tots un poc, a nivell emocional, un poc tocats, en major o menor mesura. El benestar emocional s'ha de treballar de forma planificada, a través de plans. Nosaltres, des de la Direcció General d'Inclusió, hem tret una guia per a benestar emocional, però també intensificant l'acció tutorial. És important identificar els signes i els factors a partir de trastorn mental, perquè normalment anem a trobar-nos en diferents manifestacions, no? Psicològiques, inclús somàtiques, que hem vist abans, però hem de tindre en compte aquests factors, i especialment quan no n'hi ha presencialitat, com predisposen a l'estrès, a l'ansietat, a la depressió, inclús al suïcidi, no? Les ideacions i els intents suïcidis. I tindre un abordatge interdisciplinari quan sigui necessari. L'escola, lògicament, no s'ho pot apanyar tot. La inclusió de l'alumnat i la reducció de les desigualtats és un altre repte. Si alguna cosa realment ha trencat, és, i a més, literalment, és... s'han vist trastocades les tres dimensions de la inclusió, l'accés, la participació i l'aprenentatge. Això s'ha trastocat per complet, però de tot l'alumnat, no estem parlant de l'alumnat més necessitat, de tot l'alumnat, i especialment de l'alumnat més dificultat. Per tant, des de l'escola hem de detectar i eliminar aquelles barreres que estiguin presents per a garantir l'accés a les TICs. L'accés a les TIC és tindre accés, o sigui, disposar d'elles, saber utilitzar-les i les condicions d'accessibilitat, garantir i organitzar els suports necessaris, facilitar la reconnexió de tots aquests casos que hem vist que són molts a l'escola i evitar la desconnexió en cas de semipresencialitat,
participació de les famílies sempre, i a més això vaig a repetir-ho molt perquè les famílies en aquest model d'escola inclusiva i en aquest moment inclús són fonamentals, i la col·laboració dels agents sociocomunitaris. El currículum, l'avaluació i el rol docent també els haurien de repensar. Els continguts essencials, no? Què és més important, què és menys important. Això ho hem fet en la primera fase, però bueno, sembla que és una cosa que tampoc tenim massa clara. Però sobretot el currículum, canviar, no? La concepció del currículum. Un currículum que sigui més competencial i globalitzat, perquè sí que és cert que hem de buscar alguna forma, no, d'ensenyar totes les disciplines, però quan nosaltres en el dia a dia, en la nostra vida, abordem els nostres problemes, abordem les nostres situacions, apliquem diferents competències a la vegada, és a dir, no apliquem una competència per separat. És important, per tant, vincular això i vincular-lo en la pràctica i en el desenvolupament que tenim o que tindrem fora de l'escola, perquè d'aquesta manera hem de preparar ciutadans que puguen ser, que estiguin adequadament preparats per a fer front a tots els reptes de la societat multinivell, és a dir, que pugui respondre a les diferents formes d'aprenentatge, possibilitats d'aprenentatge, si estic parlant de DUA, que no és realment l'objecte d'esta ponència, i humanista, un currículum humanista, perquè a més m'ha agradat molt el que ha comentat el rector, no? Perquè ha de preparar a les persones per a viure en la societat, ha de preparar les persones per a tindre un comportament ètic i ha de reivindicar les arts, la filosofia i el pensament crític, perquè el pensament crític és absolutament fonamental, no? Per a avaluar i posicionar-nos en esta realitat tan canviant, no? Redefinir l'avaluació, una avaluació que no siga basada únicament en productes, sinó una avaluació que estigui basada en els processos, en la mesura en què van assimilant les competències o adquirint les competències i millorant, que siga individualitzada, és a dir, que tinga en compte les necessitats o les adequacions que hem fet prèviament, una avaluació que siga participativa per part de l'alumnat i de les seves famílies, i repensar també aquesta figura del rol. El docent no és un transmissor vertical de continguts, és un guia, és un mediador i un facilitador, i l'alumnat com a element actiu en el seu aprenentatge, construeix el seu aprenentatge de forma significativa, i d'aquesta manera és quan realment aprèn a través d'aquesta reflexió i a través d'aquesta aplicació. Un altre repte, l'adequació del procés d'aprenentatge a entorns virtuals d'aprenentatge, és a dir, això exigeix que tinguem una bona planificació docent per saber el que hem de fer, que s'actua de guia, també per evitar duplicitats i coordinada, també perquè l'alumnat sàpiga què s'espera d'ell en aquest moment, utilitzant metodologies i materials i activitats molt diversos. És important aprendre a utilitzar les TIC. Una cosa que hem tingut en aquests moments, en aquesta pandèmia, una dificultat important és que ens hem vist que no estaven tan preparats per a utilitzar les TIC, com pensaven, també les famílies, no? I això s'ha d'ensenyar no en l'hora d'informàtica o en hores concretes, això s'ha d'ensenyar en el dia a dia de les nostres aules, és a dir, dins d'aquesta metodologia, d'aquests instruments que utilitzem en les nostres aules, hem d'aprendre a utilitzar les TIC i utilitzar-les com a ferramenta per l'aprenentatge, i també garantir l'accessibilitat. La setmana que ve, si no passa res, des de la Direcció General anem a treure una guia d'accessibilitat, una guia breu que pot ajudar a reflexionar sobre les adequacions que hem de fer per a garantir que l'alumnat amb necessitats educatives especials, amb discapacitat, pugui tindre accés. També des de la Direcció General d'Ordenació ha publicat una guia, i ahir mateix es va publicar la guia de plena inclusió, on ha participat la companya Mabel Villascusa, no? I bueno, tenim molts materials ahí. És important també en aquest procés que combinem el que és l'acompanyament i la tutorització per explicar dubtes, resoldre i també per a fer una cohesió de grup i estar present i acompanyar i fomentar el treball autònom, no? La capacitat de l'alumne per aprendre per si mateix. El seguiment de les famílies o en les famílies, fonamental. La formació del professorat és un altre element que hem de tindre en compte. El Consell Europeu diu que un ensenyament d'alta qualitat no pot donar-se a terme, no pot produir-se si no tenim una formació d'alta qualitat, és a dir, docents d'alta qualitat, no únicament en vocació, sinó ben formats. La formació també en orientació, tutoria i inclusió, que no és una qüestió únicament
dels orientadors o dels PTs o dels agils, és una qüestió de tots els docents, si volem implementar aquest model d'escola inclusiva i aquesta escola que canvia. I tindre recursos per a la formació i la pràctica, no únicament a través del CECIRE, sinó recursos que poden compartir els propis docents, és a dir, a través de l'intercanvi d'experiències, que hi hagi docents referents o centres referents. Fa poc van treure la resolució de centres d'educació especial com a centres de recursos, que estan a disposició de centres ordinaris per ajudar-los en aquest procés de transformació cap a la inclusió, no? De la inclusió de l'alumnat amb discapacitat. La innovació educativa és un altre repte que tenim, requereix una reflexió i una avaluació conjunta per part de tot el professorat, que partís lògicament des de l'autoreflexió, però també requereix una actitud, és a dir, voler fer, voler innovar i una formació, tindre les ferramentes necessàries per a fer-ho. La innovació educativa s'ha d'entendre com una acció col·lectiva, no com una acció individual que fa un mestre en la seva aula, sinó una acció col·lectiva que millora no únicament les pràctiques, sinó l'organització. Ha d'estar basada en la investigació i en les evidències. Moltes vegades la innovació es queda en un canvi de nom i en la forma de les coses. Per exemple, ara mateix, doncs, en l'àmbit educatiu utilitzem molt les paraules coeducació o inclusió. Realment, és cert que les paraules canvien el pensament i el pensament predisposa cap a l'acció, però sí que és cert que sense acció no hi ha canvi. Aleshores, no es poden quedar únicament en aquest canvi de paraules. Hem de basar-nos en un procés d'I+D+I, és a dir, una investigació que es porta a la pràctica a través de l'experimentació i acció, s'avalua i torna a començar en un bucle de millora i analitzar i avaluar l'impacte. Totes les nostres pràctiques hem de veure com impacten en un anàlisi i avaluació rigorosos i generalitzar les bones pràctiques. Després d'innovar i després de veure que funcionen, les generalitzem a tot el sistema. La perspectiva social de l'educació també és un altre repte, adquirir la responsabilitat ciutadana i la consciència social. Els nostres actes depenen de o afecten els demés i el que fan els demés depenen afecten a nosaltres. Això l'hem de tindre en compte, aquesta consciència que va més enllà de l'individualisme, no? Les nostres conductes són necessàries, no? per al bé comú i per a tindre una societat més cohesionada, més unida i que avance conjuntament. El suport i el reconeixement de la tasca docent, o sigui, que parlàvem abans d'un desprestigi o desvalorització, la connexió dels objectius de l'escola amb els objectius de la societat i també aquesta responsabilitat compartida en la consecució d'objectius. Em permetreu ara que diga un poc, que parli d'aquesta dicotomia que s'ha fet moltes vegades, de que l'escola ensenya i la família educa. Això és un absurde, no? L'escola, a banda de que és compensadora de dificultats, també té un component d'educació i de bona educació, no? Però això és perillós que els mateixos docents ho diguem, perquè ara mateix en temps de pandèmia hem vist que molts alumnes poden aprendre sense la presència del professorat. Aleshores, si és únicament una escola on es transmet, no? On s'ensenyen determinats continguts, lògicament, part dels docents igual no fem falta, no? L'obertura del centre al seu entorn, des d'aquest enfocament sistèmic, l'escola no pot estar aïllada, i això el decret d'inclusió ho diu i mos ho creiem, no? Perquè és necessari, aquest microsistema, des d'un sistema més ampli, ha d'estar obert a tots els agents, institucions, sanitaris, laborals, etc. I la formació de les famílies, recuperar aquestes escoles de pares, aquests espais de reflexió en les famílies, perquè moltes famílies no fan les coses millor perquè no ho saben, o moltes vegades no ho fan perquè realment hi ha una ruptura, un trencament entre el que és l'escola i la família. Parlem amb les famílies, preguntem-les, reflexionem amb elles i planifiquem si és necessari la formació, tenint en compte les necessitats també les que elles ens diuen. En l'orientació també tenim reptes, definir les necessitats de l'orientació en tots els nivells, de la societat, centres, professorat, alumnat i famílies. Una orientació que estigui a l'abast de tot l'alumnat, no únicament en l'alumnat amb dificultats. L'orientació per a la vida i al llarg de la vida, és a dir, una orientació que no estigui vinculada a moments concrets, que també és important, no? Els moments de canvi i transició són importants, però sinó que capacite, no? Per a l'autoorientació i per a prendre decisions al llarg de la nostra vida, dirigir la nostra vida i les nostres competències.
però també una orientació que reforce l'orientació acadèmica professional dins i fora del sistema educatiu, la gestió de la carrera una vegada que eixim de l'escola i l'accés universal a l'orientació, és a dir, l'orientació, tot el món hauria de tindre accés a l'orientació, no únicament el que està escolaritzat, perquè al llarg de la nostra vida i a més en aquests moments tan canviants hem de prendre decisions de vegades complexes i podem necessitar també aquest suport per a decidir en qualitat. Definir un model d'estructura de l'orientació, això falta aquest currículum de la tutoria, no? Un pla general d'orientació un pla general d'orientació i tutoria des de l'administració, que estableixi els objectius i les prioritats en cada nivell educatiu, delimiti les funcions de l'orientador i el professorat, perquè l'orientació i la tutoria també és part de la funció docent, una orientació que ha de ser inclusiva, que elimini barreres, ha de ser sistèmica, que impliqui l'alumnat i els diferents agents, i aquests dos trets són fonamentals, i que hi hagi una estructura de l'orientació coordinada i eficaç en totes les etapes, que no és un trencament, sinó una continuïtat. El perfil professional de l'orientació és un aspecte fonamental. En aquest cas estem parlant de competències específiques i competències transversals. Implicarien tot això, les competències impliquen el saber sobre alguna cosa, sobre tindre coneixement sobre alguna cosa, moltes vegades sí que és cert que la formació es centra en aquest punt, el saber fer alguna cosa i el tindre ganes de fer-la, és a dir, actituds, interessos i valors personals, que serien el motor d'acció. Sense aquest, segurament les altres no funcionen adequadament. I la competència ètica que parlaven i que és molt important. En aquest cas, l'Espai Europeu de Qualificacions defineix la competència ètica com aquella que està orientada cap al bé comú, el respecte a la dignitat de les persones. I també a l'eliminació de les males pràctiques. Males pràctiques que és utilitzar tres tècniques i instruments sense rigor, fer la nostra tasca sense rigor o per contentar altres persones, prescriure intervencions que sabem que no són adequades o que no són tan necessàries, o mantindre-les en el temps quan sabem que ja estan esgotades, mantindre una falta de privacitat, no, de les famílies, especialment quan nosaltres fem informes sociopedagògics, aquesta competència ètica és fonamental, perquè moltes vegades els informes posen informació massa confidencial de les famílies. Hem de preservar, no, la intimitat de les persones, de les famílies, i no difondre informació que és absolutament confidencial. Des de les competències, diferenciarien dos grups, no? No vaig a dir-les totes, però bueno, l'he adaptat de diferents autors, n'he afegit algunes. Les competències blaves serien aquelles més orientades a la tasca, no? Més tècniques, i les altres, les verdes, serien orientades a les persones, no? A l'ètica que hem dit, a la introspecció. És important que estiguin presents en el perfil professional, els dos tipus de competències, i també en la formació. Incorporar les ferramentes TIC a la orientació, això permet realitzar tasques d'orientació sense presencialitat, sense contacte directe. Tindrien dos tipus en específiques, les videoconferències, la telefonia, els webs, el chat, etc. I específiques que són aquelles ja elaborades expressament per a l'ensenyament o per a l'orientació en aquest cas. Quins avantatges tenen? Pues totes tenen avantatges i inconvenients. Els avantatges és que les ferramentes inespecífiques estan molt desenvolupades i a l'abast de quasi tot. Superen l'inconvenient de la presencialitat. No cal anar a un lloc, no, per a coordinar-te, per exemple. Pot alleugerir la sobrecàrrega del personal orientador en quant arriba més gent. Posa a la disposició del personal, del professorat i dels orientadors molts recursos, no? A través d'aixòs bancs de recursos que tenim tant en les direccions generals com en el CECIDE. Facilita la gestió i planificació de la tasca. Fa poc hem implementat ITAC3, no? Hem implementat una primera fase, no? Perquè va anar construint-se en fases i estem desenvolupant encara tots els procediments. Aleshores, a mig i a termini facilitarà moltíssim la tasca i més possibilitats de formació. És a dir, això és un exemple. Des de la nostra casa podem estar formant-nos, no? Formant-nos, i moltes vegades quan hem d'anar presencialment es costa un poc més. Sí que és cert que es perd el feedback i la part més xula, no, de la presencialitat, com comentava el rector. Inconvenients, la poca formació tecnològica, les ferramentes específiques estan poc desenvolupades o són molt costoses, l'obsolescència,
hi ha moltes aplicacions que no estan autoritzades, la falta de personalització en aquesta relació d'orientador-orientat, on es perden elements no verbals, que són tan importants, i especialment també les dificultats per a l'alumnat amb més possibilitats i recursos. Val. El recomanable és que les TIC les utilitzin com a auxiliars i poder combinar presencial i telemàtic utilitzant diferents formats, no, en funció de les preferències o les possibilitats de les persones que tenim davant. La formació dels professionals de l'orientació és una altra cosa que hem de tindre present, d'acord amb el perfil competencial i les necessitats de l'orientació. En aquest cas, és important la formació i l'acompanyament inicial. És com un metge que eix de la carrera i el tires directament a operar. Realment nosaltres hem de plantejar-nos si realment estos, els orientadors, quan ixen, ixen suficientment preparats, que hem vist que és una tasca tan difícil, necessitaria aquest acompanyament. No sé si en forma de... No vaig entrar en polèmiques, no? En MIRs educatius, una forma d'acompanyament, però és important que hi hagi aquesta formació potent i aquest acompanyament inicial. Tan important com la formació contínua, a través del Pla General de Formació que fa l'administració i que determina o condiciona el que és l'oferta formativa d'aquestes fires, els plans de formació dels centres, que estan ja més vinculats a les necessitats del centre, i per a mi importantíssim el pla d'autoorientació, és a dir, el pla personal. En aquest cas, cada orientador, orientadora i professorat en general, el que ha de fer és una reflexió en profunditat de tots aquells coneixements i competències que té, seus punts forts febles, en funció d'això determinar les necessitats de formació que té, què li falta per aprendre, què necessita aprendre per a la situació o el moment, i dissenyar l'itinerari formatiu personal. Un itinerari formatiu, en aquest cas, la comparació que faig és en el marc comú de les llengües, marc europeu de les llengües, que una persona que té un nivell de competència lingüística en un A2 no se li ocorreria anar a un curs de preparació del seu C2 de nivells superiors. En això passa el mateix. Hem de saber on estem per saber cap on hem d'anar. I aquest itinerari formatiu personal l'hem de prioritzar i ha d'estar acompanyat o podria estar acompanyat per a les persones assessores del CESIDE. Des de la formació, els mecanismes d'autoavaluació. No val anar a un curs i donar-me un títol, és a dir, d'avaluació. Si ha adquirit realment la competència i quin impacte ha tingut aquesta competència en la pràctica. Perquè al final es tracta, aquesta formació es situa dins dels procediments de millora d'innovació i de millora de la pràctica del canvi de l'organització. I potenciar, per suposar, la investigació, l'avaluació i la innovació en orientació, sempre des del rigor. Bé, quines oportunitats tenim? Una oportunitat és algo que passa en un temps determinat i oportú. Aquesta crisi no és oportuna, realment. Ningú l'ha triada, ojalà no haguera passat, però ja que ha passat, podem aprofitar-la, no? Quines oportunitats tenim? Pues la primera és que en aquest moment tenim més experiència. La primera vegada sí que es va pillar més desprovistos. Però és un temps per a la introspecció, no? Durant este confinament i després durant tota aquesta crisi, crec que tots hem tingut moments per a reflexionar sobre les nostres vides, no? Sobre allò que ens rodeja, no? La forma en què ens desenvolupem com a professionals, com a persones. És important que aquesta reflexió siga personal, però també que siga conjunta, eixir d'aquesta bombolla d'individualisme, no? Eixir d'aquesta por a la avaluació, no? Per part de la resta, la crítica. Ens hem d'exposar a la avaluació, perdre la por, perquè detectar aquests punts febles i perdre la por també a detectar aquests punts febles, no? o les nostres limitacions, perquè quan una persona coneix les limitacions està en disposició de millorar. La mirada empàtica, l'escolta activa, és l'efecte mascareta, no? Ens tapen la boca però tenim la mirada ben oberta, no? i la oïda. Això implica poder tindre aquesta visió de més de les seves necessitats, de l'alumnat, de les famílies, dels nostres companys i companyes, no? que ens acompanyen. No mirar únicament l'alumnat, posar el focus també en el context i saber escoltar. Ens ensenyen molt a saber parlar. Tenim cursos, tenim manuals per ensenyar-nos a parlar en públic, però per a escoltar o per a callar quan siga necessari, realment no ens ensenyen. Aprofitem això per a mirar de forma empàtica el món que rodeja i per a escoltar també. La cultura d'equip i la consciència de grup és absolutament fonamental. Des d'aquests corrents que hem tingut
de cohesió i solidaritat. És important que les aprofitem. Sabem que d'esta crisi no s'hi ja sol, és un comportament individual. Sabem que en l'escola hem de treballar de forma conjunta per aconseguir els nostres objectius. El treball conjunt facilita la planificació, el desenvolupament, però facilita també l'autoestima de les persones. Perdem la por a innovar o a fer coses diferents. Estes de ser solidaris i generosos, generosos en els que es rodegen, en els companys que igual no saben utilitzar les tecnologies, no? Hem d'educar també en valors. És una oportunitat per educar en valors des de l'escola. Una altra oportunitat que tenim és el desenvolupament de la competència emocional des de la pràctica contextualitzada. És a dir, no necessitem fitxes, no, o supòsits teòrics. En aquesta situació emocional podem treballar les emocions des de la pròpia aula, com hem dit, des d'una perspectiva més planificada. Acompanyar el nostre alumnat i donar-li suport, perquè ve alumnat de diferents situacions, de diferents condicions personals, familiars. Este acompanyant o treball emocional no implica ni per una part dramatitzar en excés les coses, ni per l'altra minimitzar, no? Intentar tapar. Es tracta d'abordar la realitat emocional tal qual és, no? Aprendre a gestionar les emocions, aprendre a emocionar el dol quan faça falta. La innovació educativa és una oportunitat grandíssima. Hem descobert, hem hagut d'innovar, és a dir, no és una cosa que se'ns ha demanat explícitament, sinó l'hem hagut de fer, sí o sí. Hem sigut capaços d'aplicar noves pràctiques i formes d'organització, per exemple, el treballar en grups més reduïts i ensenyar noves formes de metodologia, noves formes d'organització, la integració dels continguts en àmbits, l'organització dels espais i dels temps de forma diferent i també, important, moltes unitats específiques han trencat aquesta estructura d'unitat específica i han anat a la inclusió de l'alumnat a temps total en el seu grup de referència. Aleshores, hem fet moltíssimes coses que haurien de quedar-se i perdurar. Hem adquirit o estem adquirint noves competències que no teníem inicialment i que ara les estem incorporant. I és una oportunitat també de fer plans de millora per a la millora. La redundància de la millora és perquè moltes vegades els plans de millora estan fets per l'administració, no? Per a complir un expedient. En este cas, aquest pla de millora que venen des de la reflexió del nostre col·lectiu com a grup, des de l'escola com a grup, per a intentar canviar les seues pràctiques i la seva organització. L'aprofitament de les TIC han vingut per a quedar-se com a complement de l'ensenyament, de l'aprenentatge, de l'orientació, de la coordinació de la formació. Lògicament no poden substituir mai la presencialitat, però han vingut per a quedar-se. I també una oportunitat d'aquest temps és l'acceleració del pla de digitalització, no? De les escoles, de la pròpia administració. La importància de l'orientació i la tutoria és fonamental. En moments d'incertesa i de canvi, l'orientació té un paper bàsic, no? En la gestió dels canvis que es produeixen, en la gestió emocional, en la gestió de les transicions a nivell professional, acadèmic. També aquesta crisi ens ha fet molt més evident les desigualtats, per la qual cosa hauríem de tindre més facilitat per a detectar les barreres i intentar minimitzar-les. L'orientació facilita eines i recursos molt útils, i a més, és una oportunitat grandíssima per a canviar el rol de l'orientador. El rol de l'orientador no com un expert, un rol de bata blanca, sinó com aquella persona que està en el centre, acompanya, dinamitza, col·labora i que no substitueix. Ximo, sí. Tenim que anar acabant ja, per obrir-te preguntes. Vaig acabant ja. Gràcies. He anat el més ràpid possible, però vaig acabant. Bé, es tracta en definitiva sí, de repensar per a transformar. Vist d'aquesta reflexió, l'hem d'aprofitar per a la transformació, és a dir, pensar quines pràctiques són bones, què serveix, alçar les alfombres, no? Obrir les finestres, que entre aire nou, renovar per a canviar. Ens preguntàvem moltes vegades, d'esta crisi eixirem? Sí, clar que sí, d'esta crisi sí. Com eixirem més forts? No ho sé, d'una crisi es pot eixir més fort o, com hem vist, és millor o pitjor. Està clar que d'una crisi no sigui per inèrcia, sigui per voluntat, per acció, i a més si som capaços d'aprofitar aquests reptes i aquestes oportunitats segurament hi serem més enfortits i després d'això tindrem un sistema educatiu molt millor. Moltíssimes gràcies per l'atenció, m'he ajustat al màxim el temps, espero que hagueu reflexionat sobre moltes coses, encara que hi ha ja moltíssima informació que compartir i bueno, ha estat un plaer.
Y bueno, pasemos al torno de preguntas, Tony. Muchas gracias, Chimo. Mira, tenemos varias preguntas, algunas relacionadas con Ítaca. He intentado de alguna manera agrupar todas las preguntas que nos han hecho sobre Ítaca. Ya te adelanto que algunas son preguntas y otras son de alguna manera críticas a Ítaca, ¿vale? He intentado yo en una pregunta, e intento resumir un poco la sensación que hay de los ponentes que nos han mandado mensajes directos. Mira, te comento, nos preguntan, ¿fins a quin punt facilita la feina al orientador o la duplica realment? Perquè n'hi ha molta burocratització i molt poca simplicitat. I si era el moment ara de posar en marxa Ítaca 3, sense formació. Val, conteste. Que simplifica? Sí, sense dubte. Que qualsevol ferramenta que entra en el sistema és complicada. Jo, de fet, el feedback que he tingut de companys orientadores és positiu. Sí que és cert que han tingut dificultats. Totes les novetats costen. Aquesta ferramenta, els orientadors i orientadores l'anaven demanant de fa moltíssim temps. Que ja hi ha una formació, estem preparant s'està fent formació, s'està preparant la formació, hem d'intentar fer un manual el més ampli possible per a facilitar esta tasca. Ítaca 3, en aquest moment, el model que està implementat no és massa complicat, és bastant intuïtiu una vegada que entres. I si és el moment, sí, és el moment de quan parlàvem de l'avanç tecnològic, de l'educació, no? De la digitalització, crec que aquesta ferramenta va ajudar-nos moltíssim. És la motxilleta al final de l'alumnat, no? Totes les mesures que s'han pres en l'alumnat estaran ahí. L'informe sociopedagògic ja no anirà en paper, amb el qual es va garantir la confidencialitat. Que és el moment, sí. Que és un repte per a totes i per a tots, sí. Estem atents i contínuament rebem missatges per intentar millorar tant la pròpia aplicació com per a respondre les vostres necessitats de formació i resoldre els dubtes. Muy bien, sí. Sobre Ítaca también llegan reflexiones de que sí que solicitan a la administración que haya más formación para los orientadores en ese sentido. Vale, cambiando ahora de tema, otro de los orientadores nos comenta si está previst fer una formació orientada cap a la pràctica en lloc de la que s'està oferint en aquest moment, que és molt teòrica. Molt bé, perquè a més és una de les coses que he fet, suposo que en referència als continguts que he exposat, jo sí que crec que és necessari, és una qüestió que hem d'abordar conjuntament amb l'òrgan competent en formació del professorat. Sí que veig que s'ofereix moltíssima formació, formació que potser no aprofundís del tot, falta aquest itinerari formatiu també que dissenyem cadascú. I penso que hem de combinar totes les competències. Ser orientador o orientadora no és únicament saber moltes coses, és saber fer, no? És una tasca complicada. I en aquest sentit m'agradaria que avançaren. La Direcció General d'Inclusió Educativa no té competències en formació, però sí que és cert que tenim una sintonia genial i magnífica en formació del professorat i totes aquestes qüestions. Segurament en l'altre costat de la pantalla hi haurà gent de formació del professorat i, bueno, ahí va, i ahí queda. Sí, és la nostra intenció i ens agradaria anar per aquest camí. Nos están llegando muchas reflexiones, ya no solo preguntas sobre Ítaca, lo que vamos a hacer, por no hacer un monotema, es te las vamos a pasar porque seguro que le podéis sacar un buen partido a esas reflexiones que nos están haciendo los espectadores. Cambiando ahora de tema, hay otro de los espectadores que nos pregunta si se está pensando en hacer un plan general de orientación y tutoría promovido desde la administración. Sí. En este moment la orientació és un eix fonamental de la Direcció General d'Inclusió Educativa i del Servei d'Inclusió. Dinamitzar l'orientació és fonamental per a nosaltres i sí, estem pensant... Realment la ponència meva és una reflexió sobre el que caldria fer i dins de tot això el que puguem fer l'hem de fer. I sí, està en la nostra ment per això.
Y por último, una pregunta és si des de l'administració s'ha planificat alguna cosa per a fomentar l'atenció a la diversitat als instituts en orientació educativa. Sí, fa una reflexió, és el servei d'inclusió educativa, a banda d'allò que es fa per als centres d'educació especial, quines coses s'han planificat per a fomentar l'atenció a la diversitat? Quines coses s'han planificat, la cosa seria, sí. Quines coses s'han planificat en els centres d'educació especial diferenciades? Sí. Hem tret una normativa d'inclusió en un pla d'acompanyament que anem desenvolupant progressivament i crec que l'administració el que ha donat la guia, les pautes, els recursos, però els centres són els que han de treballar en la inclusió. La primera cosa per a que els centres treballin en la inclusió és creure-se, l'actitud, per això et deia abans, és voler fer les coses. Des del Servei d'Inclusió i des de la Direcció General som permeables a tot allò que es digueu. Nosaltres no tenim un enfocament de que us enviem les coses i ja està, sinó ens agrada rebre com feu les coses. Per això, quines coses s'han fet? Moltíssimes, moltíssimes. Per això em crida l'atenció la pregunta. Sí que és cert que quan estem parlant de dies, la inclusió és un poquet més difícil. També és un dels nostres focus d'atenció. O sea, posar l'atenció de la inclusió en l'IES, però torne a reivindicar aquesta actitud, aquesta necessitat de formació de tot el professorat en inclusió que he dit en la meva presentació. Però així estava llegint, perdona, que relega els orientadors i TAC 3 relega els orientadors a meros administratius. No, en absolut. Els orientadors tenen la competència de fer informes sociopedagògics. El que passa és que en compte de fer-los en paper es fan en Itaca. O sea, discrepa absolutament, perquè no és una realitat, és una funció dels orientadors. O sea, sí, no se demana que facin res més. ¿Vale? Por eso te he dicho que había algunas reflexiones sobre TACA que luego al finalizar ya te claro. Las enviaremos a ti con mensaje directo, ¿no? Porque seguro que te pueden servir. Sí, Toni, pero sí que es cierto que eso, con WGT volia dir en públic, ¿no? No sembla el que no es. Siéntete libre de decir lo que quieras. Bueno, yo creo que ya están llegando más preguntas, pero creo que para no retrasar más lo que es la duración de la jornada, nada, por nuestra parte... Muchísimas gracias, Chimo. Desde luego ha sido una charla muy completa y muy clarificadora y creo que ha sido y va a servir de mucho a nuestros espectadores. Muchas claro, gracias, Chimo. Muchísimas gracias a vosotros y ya os digo que estemos versa que cualquier cosa, nosotros somos una dirección general participativa y que, como se dice, permeable a todas las cuestiones que se envíen. Muchísimas gracias a todos. Venga, muchas gracias. Bueno, pues vamos a continuar con las jornadas. A continuación va a intervenir un veterano en estas jornadas. Él es Tony Gil, es el coordinador de las pruebas de acceso de la Comunitat Valenciana. Como formación, hola, buenas tardes, Tony. Bona vesprada, hola, Tony. Bona vesprada, Tony. Bueno, como formador, él es profesor del área de álgebra en el Departamento de Matemáticas de la Universitat Jaume I de Castellón. Respecto a su experiencia en las pruebas de acceso, pues ya allá por los años 90, era miembro del tribunal fue coordinador de las asignaturas de matemáticas 1 y 2, lo que ahora son las matemáticas 2 y las matemáticas aplicadas a las ciencias sociales. Allá por el año 2000 ya pasa a ser el responsable de las pruebas de acceso de la Universitat Jaume I de Castellón y desde el año 2001 es el coordinador de las pruebas de acceso de la Comunidad Valenciana. Pues estamos hablando de casi 20 años de experiencia en lo más alto. Como he dicho, es un veterano en nuestras jornadas, pero siempre es uno de los más esperados y yo creo que especialmente, Tony, este año, si siempre resulta muy interesante tu intervención, este año estamos todos expectantes por saber cómo van a ser las próximas pruebas de acceso. El año pasado hubieron algunos cambios y muchos nos preguntamos si esos cambios se mantienen para el próximo año o por el contrario se vuelve al status quo que había antes de la pandemia. Hoy Tony nos ha preparado una ponencia que son las PAU en tiempos de crisis sanitaria. Y nada, Tony, cuando quieras, estamos deseosos de escucharte. Muchas gracias. Bueno, primero, abans de ficar en la pantalla un poco la información de la nueva ponencia, la información que sol ficar en la pantalla siempre es curta, porque va a ser la charrada en explicar sobre todo novedades que puguen haber en las pruebas de acceso. I després deixar prou temps per a les preguntes, que sempre són més interessants. No puc deixar de començar la meva xerrada, com sempre, agraint a la Universitat Politècnica de València un any més, i són 20 jornades, i este és el meu 20è curs en el càrrec de coordinador, on sempre m'heu convidat
i jo vinc així de veres molt a gust a aquesta xerrada amb l'objectiu de que la gent puga saber més fàcilment tot el que necessita per a l'orientació, per a la matrícula en el centre, per a tot el que passa tant. La jornada està dirigida a orientadors, però tot el que tingueu de dubtes tant en orientadors com en la direcció del centre, com el que siga, ja sabeu que sempre estic a la vostra disposició en tot moment. Per això vaig a ficar la primera pàgina de la xerrada, a veure... Es veu la... Perfecto, la estamos viendo perfectamente, Toni. Moltes gràcies. Esta primera pàgina de la xerrada, i només hi ha dos, perquè preferís xerrar que no escriure coses en la pantalla, que heu d'anar apuntant-vos, etcètera, sabeu que en tot moment podeu contactar amb mi per a resoldre el que necessiteu. Per això no tinc cap inconvenient mai en ficar el meu mòbil, que hi ha vegades que comença a sonar i sonar quan s'arrima el temps de les proves d'accés, el meu correu electrònic i també aquells llocs web on podeu veure tota la documentació necessària per a les proves d'accés, la preinscripció, les proves d'accés de major, si és el cas. També estan els webs de les 5 universitats públiques valencianes, que de vegades tenen connexions a la pàgina web de la conselleria o de vegades tenen informació pròpia, el que siga. Recordeu que la conselleria on està tota la informació sobre proves d'accedir preinscripció ja no és la conselleria d'educació, sinó que és la conselleria d'educació, sinó que és la conselleria d'innovació, universitats, ciència i societat digital, creada fa un curs, un poc més d'un curs aproximadament. Ahí teniu tota la informació que va actualitzant-se a poc i conforme actualitza informació important, envia algun correu als centres per a que des de la direcció del centre se redirigisca la informació, ve a l'apartat al Departament d'Orientació, ve al professorat implicat en les assignatures, en les 24 assignatures que constitueixen les proves d'accés a la universitat. Fent l'agraïment a la Universitat Politècnica, he de fer un agraïment general, abans d'entrar en matèria de l'ESPAU del 2021, un agraïment general a tot el col·lectiu que va participar d'una forma o una altra en les proves d'accés de l'any 2020, en la convocatòria ordinària i en l'extraordinària, sobretot en l'ordinària de juliol, on es presentaren... va haver un increment important i significatiu respecte al número que teníem sempre, uns 20.000 estudiants, i van haver 24.000 estudiants presentats a les proves d'accés per diferents motius, que tampoc és qüestió de així explicar, però que entenc que tots tenim clar. Les proves, sabeu, es van desenvolupar en els 458 centres de batxillerat, perquè va ser una decisió a nivell de govern valencià, ja no a nivell de la Conselleria d'Educació conjuntament amb la Conselleria d'Universitats, que són les dues conselleries junt amb les universitats, inspecció educativa, etcètera, els que formen el que anomenem comissió gestora dels processos d'accés i preinscripció universitària. Però va ser una decisió, ja dic, a nivell de govern valencià, perquè es va considerar que el millor per a tots era que l'estudiantat es desplaçara el menys possible i que estiguera en un lloc tranquil per a desenvolupar les proves d'accés. No va ser fàcil, tots ja ho sabem, van haver molts temes que van haver-se de decidir i aclarir a falta de pocs dies per al començament de les proves d'accés, però al final, gràcies i per això i aquest agraïment sincer a tots, a les direccions del centre, als que es van prestar per a vigilants, als orientadors que vareu fer en algun moment una feina de suport a l'adaptació que tenia l'estudiantat en el centre corresponent, si la universitat no tenia suficient personal per a enviar a cada un dels centres que tenia estudiantat amb necessitats educatives i adaptacions concedides,
Per tant, tots els membres del tribunal, les universitats, la conselleria, que vàrem estar durant mesos treballant per a que l'organització d'aquestes pau isqueren, al final van eixir bé i va ser pues, gràcies a l'ajuda de tots, a la col·laboració que vau tindre tots per a que en els centres de batxillerat també, sobretot, per a que això isquera. Com seran les proves d'accés del 2021? Bé, he ficat ahir només uns punts i parlaré un poc sobre ells perquè novetats, ara en aquests moments, novetats n'hi ha poques, però clar, ho dirà, novetats respecte al 19 o respecte al 20. Bé. Estem esperant i ahir mateix va haver una reunió de les direccions generals d'universitats amb els ministeris implicats per acabar de perfilar l'ordre ministerial que ara està en moment d'atenció al públic, diguem, no m'he vist la paraula exactament, de procés de presentar al·legacions des d'on siga, de forma que ahir va haver una reunió en el Ministeri i es poden presentar al·legacions a aquest esborrany que està en el web penjat des de fa pues, prou temps, 15-20 dies, per a definir la normativa anual que es publica per a regular les proves d'avaluació de batxillerat de cada curs. En els últims cursos, aquesta ordre s'ha publicat la primera de totes. Si recordeu, el 2016-17 es va publicar l'últim dia lectiu de l'any 2016, el 23 de desembre. Ahir es regulaven les proves de l'avaluació de batxillerat del 2017. Allò va ser molt complicat perquè pensàvem que desapareixien les proves d'accés a la universitat, però al final no podien desaparèixer, no podien fer-se en els centres i a tranques i a barranques van fer el que van poder i en el 2017 van tindre unes proves pràcticament iguals. Què diu l'ordre anual? Bé, està en un procés d'esborrany i d'estudi per part dels diferents col·lectius que poden fer al·legacions i no hi ha res definitiu. Aleshores, el que estem esperant en la comissió gestora a que siga definitiu ixe esborrany, que siga una ordre que es publiqui en el BOE i una vegada estiga publicada en el BOE, ens reunirem amb caràcter d'urgència a la comissió gestora i tancarem tot el que ja tenim molt treballat. El que ja tenim molt treballat és el que consta ahir en els tres primers apartats, sobretot en el primer i tercer, que són els que us preocupen, entenc jo. Com, a on seran, quan seran i com seran els exàmens. Aquestes són les tres preguntes que, una vegada estiguen contestades, el que no volem és que una vegada es diga alguna cosa, perquè això va passar l'any passat per culpa de la situació de l'alarma, evidentment, no per culpa de ningú, ni de ministeri, ni conselleria, sinó quan ja s'havien publicat les dates de les proves d'accés, va haver un altre ordre ministerial que modificava allò perquè era impossible fer les proves d'accés en juny i van haver de fer-se en juliol i la convocatòria extraordinària en setembre i les proves de majors també en setembre amb les complicacions i dificultats que tot allò va representar. Ja dic, en el moment que els publiquen en el BOE, l'ordre que regule les proves d'accés de 2021, tardarem ben poc en dir com i a on es faran. S'estan estudiant tots els possibles llocs on puga fer-se, però enguany no és tan simple com en cursos anteriors, perquè fer-ho en els centres de batxillerat el curs passat es va poder fer perquè allí no hi havia ningú. Ara, per a fer les proves d'accés en els centres de batxillerat, no podrien ser prompte. O sigui, no podrien ser en juny, conforme les fem habitualment, sinó que haurien de ser en juliol, igual que l'any passat. Però l'ordre ministerial, que encara no està aprovada i no sabem exactament què dirà, sí que està dient que les proves haurien de fer-se durant el mes de juny. Per tant, durant el mes de juny no podrien fer-se en els centres de batxillerat. Estarem, diguem, d'alguna forma, obligats a buscar espais en les universitats perquè en les universitats tampoc no caben tot l'estudiantat en les mateixes condicions de sempre. Per exemple, en la Jaume I, que és la universitat que més conec, les proves d'accés i els que esteu allí
si algú de vosaltres té relació en orientadors de Castelló, les proves d'accés solen fer-se en una única facultat. Els 2.000 i pico estudiants caben en una facultat. Ara no cabrien, havien d'utilitzar més d'una facultat, dues facultats, però al mateix temps són els exàmens dels graus. Bé, la qüestió és que no és fàcil. També està pel mig el fet que enguany sí que hi ha oposicions i molta gent que l'any passat es va prestar per a la vigilància en els centres de batxillerat, enguany no podria prestar aquesta ajuda perquè, o bé perquè estaria fent les oposicions opositant o bé perquè estaria en tribunals, que l'any passat no hi havia. Bé, la qüestió és que encara no està tancat, és el missatge que vull que tingueu clar. No és que no s'hagi treballat, perquè hem tingut moltes reunions ja de la comissió gestora des del començament de curs. De fet, la primera va ser el... ja m'ha quedat un poc... No sé si va ser el 30 o el 31 d'agost. És igual, però encara era agost i ens vam reunir per a intentar començar a la coordinació de l'ESPAU i la preinscripció del 2021. Al mateix temps, que no sabem, perquè no tenim clar els terminis que marcarà el Ministeri per a poder fer les dues convocatòries de les proves de l'avaluació de batxillerat, tampoc tenim clar com seran els exàmens. Si seran amb la mateixa optativitat que tenien l'any passat o seran amb la doble opció A i B, a contestar-ne sols una, etcètera, etcètera. I el curs passat, molts de vosaltres, tant orientadors com professorat també de batxillerat, dient, però si els de primer de batxillerat no han rebut este curs els continguts que havien de rebre en les condicions òptimes, el curs que ve, quan eix estudiantat estigui en segon curs, tampoc podrà, encara que li impartisquen tot el segon de batxillerat amb normalitat, que això era un poc el que esperàvem, és a dir, esperàvem que el curs tinguera un començament, pues sí, amb restriccions, amb confinaments, però que això canviaria més pronte a una situació de normalitat, que no està canviant, i tot este curs pues, tindrem aquesta incomoditat de classes presencials i no presencials, combinant-los en els campus, en els centres de batxillerat també. Aleshores, el que diu este esborrany, i ja dic que és un esborrany i per tant no podem assegurar encara res, és que els exàmens han de tindre una optativitat, una única proposta, una optativitat per a que es puga escollir. Aleshores, estem convençuts, no sols així la nostra comissió gestora, sinó també tenim un foro entre els coordinadors i coordinadores d'accés a la universitat de totes les comunitats autònomes. I els comentaris, quan xerrem de vegades en aquest foro, és que l'optativitat serà igual que el curs anterior. Però és algo que no puc assegurar. Ho assegurarem, ho decidirem en el moment que el BOE ens dona una miqueta més de llum en aquesta situació. Este era l'assumpte, diguem, més important de cara als centres. Molts han preguntat com hem de fer la docència, perquè si no sé com és l'examen, de moment no té massa importància com és l'examen. La docència en els centres ha de ser conforme marque la Conselleria d'Educació. És a dir, amb les dificultats de classes presencials o no presencials, però el temari és el que és i el contingut per als exàmens de les proves d'accés és el mateix de cursos anteriors, del curs anterior i dels cursos d'ENEU i DIUIT, etc. El contingut, no l'optativitat o la forma de contestar un examen, sinó el contingut curricular sobre el que els basen els exàmens són el mateix. Connecte això amb el segon i quart punt que veieu en la pantalla, guia de l'ESPAU del 2021 i document actualitzat de preguntes freqüents. He anat actualitzant molts documents ja en el web de la Conselleria, moltíssims. Està pràcticament tot actualitzat. Tot el que fa referència a l'exempció de valencià, que després ho comentaré, a la continuïtat en l'estructura de la fase obligatòria i quins exàmens són obligats, és a dir, quina assignatura està obligat l'estudiantat a presentar-se a l'ESPAU en la fase obligatòria. Tot això és exactament igual que en cursos anteriors. No vaig a entrar a repetir-ho perquè podeu mirar-ho en el web
i entenc que ho teniu clar. Com és l'estructura de la fase obligatòria, per exemple, que els idiomes també també ponderen, si són en fase obligatòria o si no ho són, etc. Què és l'únic que canvia respecte a continguts? Com enguany no podíem fer reunions presencials, les haguérem pogut fer amb una ferramenta com esta, però en una ferramenta com esta s'apunta a les jornades i dona un correu i a aquest correu electrònic se'l convida a la participació. A l'hora de fer unes reunions de coordinació amb tot el professorat de batxillerat, vaig veure les dificultats que hi hauria. En una assignatura amb poc de professorat en cada una de les tres províncies no hi hauria problema. Però en una assignatura com, per exemple, castellà, per dir alguna cosa, amb 200 centres en la província de València que es reuneixen tots junts, ni jo sabia en aquell moment quina és la millor ferramenta per a fer una videoconferència, ni veia gens pràctic fer-la, perquè en aquestes reunions, en el moment que entres en el torn de preguntes, pues tenen una dinàmica de jo parle, tu me contestes, etc. I això fent-ho amb una videoconferència no era gens pràctic. A més, estava la situació de que molt poques assignatures tenien previst canvis de cara a l'ESPAU del 2021. Està per ahí la possibilitat de canvis en Matemàtiques 2, també hi ha l'assignatura de llatí que té canvis a estudiar o a proposar, que encara no sé ni si el professorat el sap, però l'únic canvi real que ja s'havia aprovat, perquè només si s'aprova en el curs anterior es pot aplicar el següent, així és com hem treballat sempre, excepte que des de normativa estatal ens hagin apretat i ens hagin fet fer coses que no volíem. Però les circumstàncies dels exàmens de les proves d'accés d'un curs han de quedar absolutament clares en el moment de començar aquest curs. I així és com treballa la comissió gestora i treballa jo que coordine sobretot la qüestió de assignatures, reunions, etc. Per tant, descartades les reunions presencials, absolutament, i també les no presencials per la dificultat de convocar a qui ni saps qui és a qui has de convocar, perquè si envies un correu al centre, no li l'envies directament al professorat d'una assignatura, sinó al centre. Havies d'esperar a que el centre te diguera el correu del professorat que assistiria. Bé, és igual. La qüestió és que no eren imprescindibles aquestes reunions. Si es poden fer en abril, es faran de cara ja al curs següent. Però com en les primeres reunions no es pot fer absolutament cap canvi per a aquest curs, l'únic que s'ha fet és demanar a cada una de les comissions de matèria, els especialistes i assessors, que digueren què volien dir, un missatge informatiu per al professorat. Això ho hem plasmat en un document amb la informació de les 24 assignatures. He de dir-vos que vaig pensar en una frase estàndard perquè la majoria d'assignatures no tenien ni res a dir important ni transcendent ni res a aportar de novetat per al present curs. Aleshores, la frase estàndard diu que els criteris i els exàmens són els mateixos del curs anterior a l'espera de com es decidisca l'optativitat. Sempre amb aquest asterisc de a l'espera de com siga l'optativitat. Bé, aquesta informació ja s'ha fet arribar als centres. Bueno, no s'ha fet arribar perquè no envia adjunts. Intente no enviar adjunts per evitar problemes en l'enviament de correus electrònics. El que faig és fer la gestió perquè això es posi a la pàgina web del Conselleria i una vegada està posat, envia un correu als centres, personal des del meu correu, a tots els centres, i informant de que ara ja està actualitzat això i allò, etc. A més d'aquest document, en aquest document, a més de les orientacions en cada una de les assignatures, l'únic canvi que hi ha, i encara no ho he dit, el teniu en la pantalla, està en l'assignatura de grec 2, perquè en grec 2 ja tenien aprovat que canviarien els textos de referència a estudiar i ara en guany són els textos diferents. Però això és una informació que el professorat ja sabia des del curs passat, no des del moment en què això s'ha informat o s'ha penjat en el web. I aquest document d'orientacions també conté la informació que no ho havien fet mai públic, diguem, quan un pregunta qui és l'especialista d'una assignatura, se li diu i ja està. Però perquè la comunicació i la interacció entre professorat i responsables dels exàmens siga més fluida, s'ha ficat en el document
la composició de la comissió de matèria completa, els 3, 4, 5 especialistes, professora de la universitat i també el professor o professora que és l'assessor. És un professor de batxillerat que d'alguna forma coordina el que faça falta respecte al professorat. Per tant, el contacte, el poder contestar preguntes sobre una determinada assignatura, que això es feia en les reunions, no es fa sols en les reunions, es pot fer en qualsevol moment perquè tens el contacte de la persona que et pot contestar. Igual que la meua. Ara faré una sèrie de preguntes, però si no podem contestar-les totes, m'envieu un correu demà, em crideu per telèfon quan siga i teniu la possibilitat de, sobretot, de tindre clar el que siga. Que ningú faça una cosa malament per desconeixement. Això és l'objectiu que marca sempre. Aleshores, els dos únics documents que no estan actualitzats encara en el web, que ara mateix el link no està actiu perquè no hi ha cap document, és el document de la guia de les proves d'accés de 2021 i el document actualitzat de preguntes freqüents. No hi ha canvis ahir, però com que està ahir una pregunta que parla de l'optativitat i que parla de com seran i on seran, doncs no he penjat encara el document de preguntes freqüents. Tot això anirà tot al mateix temps i espere, desitge de veritat, que això siga en desembre. Espere que l'ordre anual no es publiqui com el curs passat, que va ser molt tard en el curs entrant, en l'any entrant, sinó que encara arribi a publicar-se ara, perquè el període de publicitat per a poder fer al·legacions acaba el dia 30 d'aquest mes. Tampoc no sé els tràmits a seguir perquè això finalment es publiqui en el BOE, perquè sempre sol tardar, però esperem que es publiqui en desembre i si es publica en desembre, a primers de gener, tindríem clar totes les circumstàncies que he fet constar i que necessiteu saber, que necessita l'estudiantat saber, sense urgència, crec jo, però que una vegada ho tinguem clar, doncs començarem a coordinar si les proves d'accés són en el centre de batxillerat, en quin moment són, si en juny, si en juliol, si setembre s'utilitza per alguna cosa o no, si l'optativitat és d'esta forma o és d'esta altra. Val, fins ahí. Més coses, hi ha detalls concrets. Això és sobre coordinació, organització general de les proves d'accés. Dir que no hi ha cap canvi respecte a ponderacions i titulacions que ja teníem el curs passat. En el web també està el document de ponderacions, quines assignatures ponderen en quines titulacions, i n'hi ha hagut canvi en titulacions, n'hi ha hagut cap canvi de ponderacions. Podeu consultar-ho, hi ha tres documents relacionats amb les ponderacions i la relació entre titulacions i branques de coneixement, però ja dic que estan tots actualitzats, però actualitzats únicament vol dir que si abans dia data un dia del curs anterior, ara diu no sé quin dia de novembre, però el contingut és exactament el mateix. I ara ens quedaria parlar de quatre protocols o quatre procediments. El primer, el de la petició d'exempció de valencià. Això ha canviat un poc, perquè ja jo ho he estat dient, documentant en les últimes jornades d'orientació, la del curs passat i també l'anterior, que des del Servei d'Educació Plurilingüe ens havien fet constar que l'exempció de valencià havia de canviar, sobretot per a un determinat estudiantat, per a aquell estudiantat que, sent estudiantat valencià del nostre sistema educatiu, diguem, se n'anava un curs fora, bé a una altra comunitat autònoma, bé a un altre país, per exemple, o quart d'ESO o primer de batxillerat, i tornava a cursar així el segon de batxillerat i a obtindre, per tant, el batxillerat nostre del sistema educatiu valencià. En tornar, estava exempt automàticament del valencià en les PAU. I això era una cosa que, d'acord amb la llei d'ús del valencià, doncs no havia de ser així, segons el Servei d'Educació Plurilingüe i la Direcció General corresponent. I es va deixar un període de transició de cursos per a que aquell estudiantat, el que pensava quan se n'havia anat en quart d'ESO, que quan tornara estaria exempt, que fora així. Però ja el curs passat es va dir que aquell que se n'anava el curs passat, quan tornara jo no estaria exempt. I ara, doncs tampoc, si us en va, el curs que ve quan vinga i faça segon de batxillerat, no estarà exempt de valencià. Però a banda d'això, en la
norma que ja està en la conselleria, en la, diguem, en la documentació, en la informació que està en la conselleria, en el web de la conselleria sobre exempció de valencià, hi ha una informació que no cobreix tots els casos que m'heu estat consultant per telèfon, per correu, etc. I això era una cosa que jo abans ho controlava perfectament, perquè la norma deia que tot aquell que no ha cursat íntegrament els tres últims cursos, etc, etc. Per tant, quan algú em preguntava un estudiant que tinc ha fet això i ha fet allò, jo li diria, pues té l'exempció i la podeu concedir perquè està dins de la norma que tenim. Ara, la norma és la que és i no la controlo jo. Per tant, jo no sóc qui ha de contestar directament a una telefonada o un correu. Aleshores, en la informació sobre exempció de valencià, diu allí un correu electrònic del Servei d'Educació Plurilingüe, que és on es poden fer consultes. Però tantes consultes estan fent-se i algunes no sé contestar ni jo, que en la reunió de la comissió gestora que vam tindre l'altre dia, este dimarts mateix, ens vam reunir la gestora una altra vegada per a intentar tancar coses com us he dit. En aquesta reunió estava present la directora general que li correspon de la Conselleria d'Educació, a la que li correspon tot el que és l'ús del valencià i l'exempció de valencià, i el que anem a fer, el que ells van a preparar, jo he fet constar algunes preguntes que a mi m'heu anat fent sobre exempció de valencià, que a lo millor tenia clara la resposta, però la meva forma de treballar és que jo només conteste una cosa assegurant el que siga, quan depèn de mi ho tinc absolutament clar. De vegades ho me diu, és que necessite fer una... Això tu segur que ho saps. Bé, encara que ho sàpia, preferís no dir-ho. De vegades em preguntaven que la religió compta per a la nota d'accés de batxillerat, les convalidacions de batxillerat es fan així, es fan així. I dic, disculpa, encara que ho sàpia, no sóc jo qui t'ho ha de contestar. Perquè si després ahir es va canviar la normativa sobre la religió, sobre les convalidacions, i jo no la sé, la culpa de malinformar-te a tu, si és que existeix aquesta paraula de malinformar, la tindré jo. I aleshores, aquesta no és la meva forma de treballar. La forma de treballar entenc que les consultes i les respostes s'han de fer on corresponga exactament. Jo contestaré sense cap dubte el que corresponga sobre les proves d'accés, la preinscripció, etc. Però quan una pregunta, una consulta, se m'enix d'ahir, preferisc no contestar-la, però no contestar-la i ja està, i ja t'apanyarà, sinó no contestar-la, derivant-la a on pense jo que sí que la saben contestar. Per tant, hi haurà un document de preguntes freqüents, en quan estigui aquest document de preguntes freqüents, el posarem en el web també de les proves d'accés, enviaré un correu als centres dient que també es pot contestar això, i si un no es veu retratat en la pregunta freqüent corresponent, sempre té l'opció de fer una consulta al Servei d'Educació Plurilingüe, que és el que el contestarà exactament si l'estudiant, en la casuística que tinga, està o no està exempt de valencià en l'ESPAP. Un altre procediment és el de revisió de les qualificacions de les proves d'accés a la universitat. És només recordar que aquest procediment va canviar el curs passat. El curs passat ja no teníem segona correcció i revisió i, per tant, la mitjana, etcètera, sinó que va desaparèixer el procés de reclamació i segona correcció. I es va canviar per un procediment únic que li diem revisió de les qualificacions, que és com exactament està expressat en l'ordre que anualment publica el Ministeri. Ja sabeu que la revisió consisteix en el primer lloc que un segon corrector mira la primera correcció i comprova que s'ha fet bé, diguem, respecte a puntuar preguntes, totes les preguntes puntuades, la suma està bé, etc. No corregir l'examen per a aquesta primera correcció, sinó la primera correcció està tot controlat, ben sumat, etc. Sí. I aleshores procedeix automàticament a fer la segona correcció. I la mitjana és la que dona la nota definitiva entre la primera i la segona. Si la diferència és de dos o més punts, igual que abans, es fa automàticament una tercera correcció i la mitjana és la tercera. Però no n'hi ha una reclamació i segona correcció. No entre a més detall en això perquè és el mateix que ja teníem l'any passat. També ho teníem l'any passat, però és qüestió de recordar-ho als centres, ja no sé si més a vosaltres com a orientadors o més a la part de direcció.
però entenc que si us comenti a vosaltres, vosaltres podeu fer-ho arribar a on correspongo. Els casos són mínims, però de vegades hi ha estudiantat que en el moment de poder o no poder presentar-se a les proves d'accés està pendent d'una reclamació de la seva nota de batxillerat. I aquesta reclamació no s'ha resolt a temps i, per tant, no sap si està aprovat el batxillerat i pot presentar-se a les proves d'accés a la universitat. El que tenim decidit per part de la comissió gestora és que aquest estudiantat sí que pot presentar-se a les proves d'accés a la universitat. Clar que sí, no és qüestió de que perca aquesta convocatòria o presentar-se a la segona i ja està. També des d'Inspecció Educativa estan treballant en això per a agilitzar el procés de la resolució de les reclamacions via Ítaca 3 també. Hi haurà un apartat on això, aquesta problemàtica, es podrà resoldre més fàcilment perquè els terminis, com la informació estarà en l'aplicació informàtica, la Inspecció Educativa podrà gestionar-ho a temps per a que l'estudiantat sàpiga si ha aprovat o no el batxillerat i pugui anar a l'ESPAL sense problemes. Però si en algun cas especial no tinguera clar si ha aprovat o no, aquest estudiant pot presentar-se a l'ESPAU. Després no se li diran les notes si no aprova. Si aprova el batxillerat, les seues PAU seran vàlides. Si no aprova el batxillerat, les seues PAU no serviran per absolutament res. No es considerarà ni d'extraordinària ni res. És una gràcia que se li ha fet a aquest estudiant el que puga fer aquests exàmens. Si no aprova el batxillerat, ni li costarà diners la taxa, ni li servirà per a res de res, perquè no haguera hagut de presentar-se, però en el cas de cap prova el batxillerat, pues, se li dona l'avantatge d'haver pogut fer les proves d'accés a la universitat. I l'últim procés que vull comentar, connectant amb la xerrada, he estat al final únicament de la xerrada de Ximo, molt interessant, sobre novetats en innovació i inclusió educativa. Este últim apartat que vull comentar-vos, este últim procediment, té relació amb la Direcció General d'Inclusió Educativa i amb Ximo, que també està en la subcomissió de suport educatiu que ha creat la comissió gestora. La comissió gestora està regulada per decret en el DOC i té dues subcomissions, la subcomissió acadèmica de les proves d'accés, la subcomissió tècnica de preinscripció, i ara té, des del curs passat, perquè ja es va aprovar el curs passat, però no es va poder publicar al DOC i estem en tràmits de publicar-ho ara al DOC, la composició i funcions d'esta tercera subcomissió, el que hem fet és crear la subcomissió de suport educatiu, on hi ha personal de suport educatiu de les universitats, els coordinadors de les proves d'accés de les 5 universitats, personal d'inspecció educativa i personal, com no, de la Direcció General d'Inclusió Educativa, on està també Ximo com a membre d'esta subcomissió de suport educatiu. I el que estem fent, hem tingut 3 reunions ja este curs de la subcomissió de suport educatiu per a que este protocol de petició d'adaptacions per als exàmens de les proves d'accés puga veure la llum amb una resolució que es publicarà també al DOC el més pront possible. Estem treballant pues, la temporalització de les peticions i resolucions de les adaptacions, tant en les proves d'accés de batxillerat com també en les proves de majors de 25, 45 anys i el procediment dels majors de 40. La temporalització, documents orientatius sobre com treballar els informes sociopsicopedagògics, documents de com la subcomissió de suport educatiu resoldrà les peticions d'adaptacions. Tot això estem treballant-ho moltíssim des del principi de curs per a que també durant el mes de desembre acabar tots els documents, enviar-los als centres educatius, donar coneixement i que en gener, està previst que en gener comença el calendari de petició d'adaptacions per a les proves d'accés a la universitat. Tot aquest procés, per no sé com dir-ho, no és que no s'hagi estat fent bé en cursos anteriors. En cursos anteriors, cada centre demanava a la seva universitat les peticions que considerava per al seu alumnat. Cada universitat, de forma consensuada, les 5 universitats públiques valencianes treballaven aquestes peticions d'adaptacions
i resolien amb uns criteris comuns. En un document que està penjat encara ara en el web de la Conselleria sobre metodologia de treball de les universitats fins al curs 2019. El curs passat es va crear la subcomissió de suport educatiu i ja vàrem treballar de forma un poc diferent, perquè el que està clar és que per a decidir les adaptacions que li corresponguen a un estudiant, hi ha que veure tot el que és la seva vida escolar, la seva trajectòria escolar i què se li ha adaptat durant la primària, durant sobretot l'ESO i en primer de batxillerat. Quines adaptacions ha estat rebent? I això ho heu de fer vosaltres. Per això des d'ací doncs, us demane o us, em consta que ho feu perfectament, no me malinterpreteu, però hi ha que fer les coses amb rigor, amb professionalitat, per a que aquells informes sociopsicopedagògics que se li facin a un estudiantat deixen ben clar quines adaptacions se li han de concedir i la subcomissió de suport educatiu estudiarà això i en funció de les propostes que reba en els informes, tant informes mèdics com sociopsicopedagògics que ha d'omplir obligatòriament totes les peticions d'adaptacions hauran de tindre obligatòriament l'informe sociopsicopedagògic corresponent, que haureu de treballar vosaltres consultant en Ítaca la trajectòria de l'estudiantat, com siga, conforme tindreu explicat en un document d'orientacions per a fer aquest informe i després ho treballarem en funció de les necessitats que tinga cada estudiant. No es descarta ningú tipus d'adaptació a concedir, però tampoc hi haurà una taula que diga però a tot aquell estudiant que tingui una discapacitat auditiva se li concedirà el 25% més de temps. No, depèn de quanta discapacitat auditiva tinga, a lo millor se li concedís el 25% més de temps o el 50% més de temps o una persona de suport o el que siga en funció de la casuística personal que tinga l'estudiantat. I amb això ja veig ahir a Toni que va donar-me un toc d'avís, però jo en principi he acabat la meva xerrada. Gràcies. Sí, sí, sí. Muchas gracias, Tori. No, vamos bien de tiempo, lo que pasa que como tenemos varias preguntas y que te las quería hacer, muchísimas gracias por tu presentación. Has dejado unas pinceladas concretas que de alguna manera sí que podemos ver, si no al 100%, pero sí casi en ese 100%, ¿no? ¿Cómo serán las pruebas de acceso, las próximas pruebas de acceso? Que era uno de los temas importantes y de las que más consultas nos estaban realizando. Muchísimas gracias. Voy a comenzar con una cuestión que está relacionada en el teu últim punt de la teua presentació, a la petició d'adaptacions. Ni a un espectador que es pregunta el termini de presentació de sol·licituds. Jo crec que has dit que començava a gener, però no sé si has dit quan acabava. El calendari, en el moment que es publiqui tot el calendari, apareixerà. El moment en el que el centre, el moment en el que l'estudiant i el centre presenten la sol·licitud d'adaptació. Un mes per a què es facin els informes sociopsicopedagògics corresponents per part de qui corresponga. A partir d'ahir, després, arribarà la petició a la subcomissió de suport educatiu. La subcomissió de suport educatiu té un altre temps per a poder fer la resolució pràcticament definitiva. Després, en funció del que diga aquesta resolució, n'hi haurà un període també per a presentar més documentació o una reclamació o al·legacions al que diga aquesta resolució. I acabarà tot aquest procés a finals d'abril, principis de maig. No tinc ara mateix al cap el calendari d'adaptacions que hem estat treballant, però és un procés que dura mesos. Petició, estudi, documentació, subcomissió de suport educatiu, etcètera. Molt bé, moltes gràcies. Ara, una altra pregunta és, crec que has dit que era en gener, però jo no estic segur, és ¿cuándo se espera la publicación del BOE con la optatividad u opcionalidad para junio de 2021? ¿Cuándo se espera?
Quan s'espera? Jo l'espere ja l'espere. No, quan s'espera no ho sé. Jo l'únic que sé clar és que el termini d'al·legacions públiques està, ara mateix es pot veure en el Ministeri aquest document, i allí diu que les al·legacions es poden fer fins al 30 de novembre. També ahir mateix va haver reunió del Ministeri amb les direccions generals de les universitats per a perfilar alguns detalls d'eixa normativa i ja l'han canviada. Alguns articles els han retocat, el termini de la... O sigui, el període de la convocatòria extraordinària s'ha modificat un poc amunt i avall. Quan serà públic? Quan serà, no públic, sinó quan estarà publicat el BOE? No sé. No ho sé perquè no sé una ordre. Una vegada ja està el text definitiu, quan tarda fins... Quins processos té fins que es publica el BOE? Per exemple, en el DOC, el fer el decret que canvia la comissió gestora no és una cosa d'avui per a demà, perquè ha de passar per assessoria jurídica, ha d'haver una resolució del Consell Valencià d'Universitats, etcètera, etcètera. Aleshores, jo espero que no es publique més tard que el curs passat i que es publique... Si es publicara en desembre, seria ideal. Tindríem temps per a tot, temps suficient. Si es publica en gener, pues bé, tampoc no passa res. No és tan greu que no es publique. Suposem que es publica el 15 de gener. Si el 15 de gener es publica l'ordre del BOE, el 31 de gener se sabrà tot en els centres. Perquè falta reunir la comissió gestora, tancar el que més o menys tenim clar en funció de l'escenari en el que hàgim de treballar i decidir-ho formalment i informar als centres. Jo diria que els últims dies de gener ho tindrem tot clar. Això espero. De veres que m'agradaria que a finals de gener estiguera tot decidit ja. Gràcies. Ara, una pregunta molt específica, Gitch, és sobre ponderacions. Un alumne que en la fase obligatòria es presenta a matemàtiques i en la fase voluntària a química i biologia, si obté millor nota a matemàtiques en la nota d'admissió a la universitat, li agafaria la nota de matemàtiques? Clar que sí. El sistema informàtic ho fa de forma automàtica. Mira, totes les assignatures que li ponderen a un estudiant per a una determinada titulació i agafa les dues, no les dues més altes, les dues que millor nota final li donen. Perquè si té un 5 en una assignatura que pondera 0, té un 10 en una assignatura que pondera 0,1 i té un 8 en una que pondera 0,2, el sistema li agarra el 8. Perquè 8 per 0,2 és 1,6 i 10 per 0,1 és 1 i no 1,6. Val? El que passa que hem de tindre clar quines assignatures s'utilitzen per a les ponderacions. I són, tant si són de fase voluntària com si són de fase general, si serveixen per a ponderar, les notes valen igual. Per tant, una assignatura de matemàtiques de la fase obligatòria i una assignatura de química de la fase voluntària es poden combinar i agafar aquestes dues si són les que millor nota donen al final de la ponderació. Moltes gràcies. Ara una pregunta relacionada també a les mesures d'adaptacions. És el procediment per a la sol·licitud de mesures se gestionarà des del mòdul d'Itaca 3 o solo és un medi per a la realització dels informes? En principi hem demanat, la subcomissió de suport educatiu va demanar una plataforma web per a poder gestionar directament totes les sol·licituds. És a dir, les sol·licituds que arriben des d'un centre de la Universitat d'Alacant, mitjançant aquesta plataforma, ja la tenim. La Jaume I, un centre un centre de Castelló, ha escrit a la Jaume I, mitjançant aquesta plataforma ja tenim la sol·licitud. Però, en quan vaig parlar amb el servei d'informàtica sobre aquesta realització d'aquesta plataforma, el primer que em van dir és que enguany no podia fer-se. No podia fer-se perquè estan en el procés de tota la migració d'Ítaca a Ítaca 3 i era impossible. A més, jo volia una plataforma per a gener, no per a aquest curs, sinó per a gener, per a gestionar les sol·licituds. Aleshores, aquest curs no podrà fer-se així. Com es farà aquest curs? Igual que s'ha fet en cursos anteriors. Cada centre gestionarà la petició de l'adaptació via la seva universitat. Quan la universitat tinga aquestes adaptacions, les farà arribar totes a la subcomissió de suport educatiu i allí les estudiarem totes en conjunt, entre els membres de les
els membres de la subcomissió de suport educatiu, els membres de les universitats, inclusió educativa, tota la subcomissió. Molt bé, moltes gràcies. Una última pregunta és, ¿s'ha considerat elaborar algun protocol per si algun alumne resulta confinat i no pot presentar-se a l'ESPAU? Si n'hi ha algun protocol. Sí, l'any passat ja el teníem. I enguany encara no hem fet ningun pla de contingència, perquè el pla de contingència, si es fan els centres de batxillerat, és un. Si es fan les universitats, és un altre. Però l'any passat, per exemple, el que vàrem fer és, si algun estudiant no podia fer les proves d'accés de juliol, podia fer-les en setembre, i a més això ja ho tenim des de sempre, diria jo. No sols per confinament, sinó per hospitalització, perquè és un esportista d'èlit i té una competició internacional. Hi ha diferents situacions que permeten que un estudiant no faci les proves d'accés en la convocatòria ordinària i pugui fer-les en l'extraordinària. L'extraordinària li servirà a tots els efectes com l'ordinària a efectes de preinscripció. Val? A tots els efectes me refereix que, a més, se li fica la nota com a convocatòria ordinària. Què va passar l'any passat? Que teníem estudiantat confinat en l'ordinària i també en l'extraordinària. I vàrem decidir per primera vegada i en una situació absolutament excepcional, perquè ni la norma estatal ho permet, la norma estatal diu que n'hi haurà dues convocatòries de proves d'accés a la universitat. Però la majoria de comunitats autònomes van fer tres convocatòries. I nosaltres vàrem tindre els últims exàmens de les proves d'accés per a 16 estudiants que tenien alguna situació que no permetia que es presentaren a les proves d'accés de l'extraordinària que es van fer en setembre, i els exàmens van ser el dijous i divendres d'octubre, el dia, si no recorde mal, 1 i 2 d'octubre. I també va haver una extraordinària de majors de 25 i 45 anys que va ser els dies 2 i 3 d'octubre. Enguany farem, entenc jo, el mateix. Aquell que no puga per situació de confinament, per situació de contagi, per hospitalització, pues, passar-lo a la següent convocatòria i veure què passa en la convocatòria extraordinària, si també hi ha o no hi ha. Molt bé, moltes gràcies. I només perquè puguis dir-ho una altra vegada, l'última pregunta és, aleshores, les proves d'enguany seran com l'any passat? Molt bé, molt bé. No ho sé. Vaig a dir-vos el que jo pense que serà, però jo no ho sé, no puc assegurar ni si seran en la universitat, ni si seran, ni quan seran, ni tampoc l'optativitat. Però jo estic convençut, per les meves converses, repeteixo un poc el que he comentat abans, per les meves converses amb la resta de comunitats autònomes i també per un dels articles que diu l'esborrany al que ningú en la reunió ministerial d'ahir va fer al·legacions, és que els exàmens hauran de tindre una única proposta amb la possibilitat de contestar amb una optativitat màxima possible. Era la situació que teníem el curs passat. Per tant, sense que ho afirme així, suposa, i estic convençut que serà així, però no ho sé, no ho digueu per ahir, que jo ho he dit, jo no ho he dit. No puc dir-ho encara. Us ho diré en desembre o a principis de gener. Se están grabando, las jornadas se están grabando. Ya, luego lo sé, borraremos, ya. Luego lo borraremos. Vale, pondremos un pitido. Nada, muchísimas gracias, Toni. Vamos a continuar con las jornadas. Vale. Muchas gracias. Gracias, oye, muchísimas gracias por estar un año más con nosotros. Ya nos hemos descontado los años que estás con nosotros y nosotros encantados. Muchas gracias. Vale. Bueno, pues para finalizar, vamos a continuar ya con la tercera ponencia, que es la última que os hemos preparado. Nos acompaña Dolors Reig. Dolores es licenciada en psicología y tiene un máster en multimedia, diseño y desarrollo web. Es autora de El Caparazón, uno de los blogs más leídos de España sobre web social, psicología del individuo conectado y conocimiento. Después de unos 20 años dirigiendo centros, programas y proyectos de formación, trabaja actualmente como profesora y también es conferenciante y consultora en distintas empresas, instituciones y universidades. Dirige la academia, El Caparazón, es en una especialidad de psicología social y media con creatividad, educación 2.0, gamificación, psicología del individuo.
Tiene diversos libros publicados. En 2012 publica el libro Socionomía. Es una obra de referencia sobre lo que denomina la sociedad aumentada. Y en el año 2013 publica el libro Los jóvenes en la era de la hiperconectividad. Nos ha preparado una ponencia para hoy que se titula La escuela pospandemia, coeducar en la ecología de la generación postdigital. Cuando quieras, Drops. Venga, bueno. Buenos días y nada, bienvenidos. Bueno, bienvenidos, lleváis ya un ratito aquí. Y bueno, vamos a intentar que esta parte pues os sea también productiva y demás. ¿Me escucháis bien? ¿Todo bien? Digo, confirmármelo antes de empezar. Voy a compartir yo la presentación. Sí, perfectamente. Te escuchamos perfectamente. Sí, fantástico. Estoy experimentando con el cable, que me da un poco de problemas a veces la conexión de Wi-Fi, y vamos a ver si con el cable pues es todo mejor. Venga, pues voy a compartir. Se te ve y se te escucha muy bien. Fantástico, perfecto. Parece que el cable funciona entonces. Tengo el gatito por ahí encerrado. Si escucháis un gatito de fondo, si es muy molesto, me avisáis y cambio el encierro, pero que no hay forma, ¿eh? No se acostumbra. Es de estas cosas de la tele, de los Zooms, estos que hacemos todo el día. Tengo el gato que no se me acostumbra. Todo el día me magulla cuando estoy haciendo un Zoom. Pero bueno, creo que nos escucha ahora mismo. O sea, si lo escucháis muchísimo, me avisáis y ya os digo, intento encerrarlo en otro lado. Bueno, venga, os voy a compartir la pantalla y vamos a ir empezando. A ver, compartir la pantalla y aquí la tenemos. Vale. Bueno. Todo bien, ¿verdad? ¿Me confirmáis sí. que está todo bien y vamos empezando? Vale, perfecto. Sí, la estamos viendo perfectamente. Vale, perfecto. Bueno, catalán, castellano, Toni, si me orientáis un poco, la verdad que la presentación los he preparado en catalán, en valenciano, catalán. Siéntete libre de decirla en el idioma que quieras. Los anteriores ponentes lo han hecho en valenciano. Venga, perfecto. Doncs en valencià mateix, perfecte. Em sembla bé. La presentació, de fet, us l'he preparat també en valencià, o sigui que tot bé. Bueno, en català, en aquest cas, però bueno, tot bé. Bé, ens entenem perfecte, no? Afortunadament, tots ens entenem amb aquests termes, amb terminologies similars. Vinga, doncs el que anem a començar una mica, i el tema seria parlar de com està canviant aquesta educació en aquests temps de postpandèmia. Em centraré en el tema virtual, o sigui, no em plantejaré. Quan parlo d'educació postpandèmia, estic suposant un escenari segurament més catastrofista del que viurem. Aquesta nova normalitat segurament voldrà dir tornada a l'escola, tornada als instituts normalment, d'una manera normal. Tot i així, penso que hem de ser conscients de que en aquest nou escenari tot el tema de la virtualitat ocuparà un lloc més important en l'educació actual. Tots els que portem molts anys amb tot aquest tema de l'educació 2.0, de l'escola 2.0 i tal, aquests dies doncs, hem viscut molt l'actualitat de moltes de les coses que portàvem anys dient, o sigui, coses que fa uns anys podien ser considerades anecdòtiques en l'àmbit aquest d'educació i tecnologies, ara s'han tornat absolutament imprescindibles quan de vegades no tenim més remei que educar de manera exclusivament virtual. Vagi per davant que la meva aposta no és per l'exclusiva virtualitat, des d'un punt de vista de criteri pedagògic, psicològic, etc. Els nanos necessiten veure's les cares i, de fet, el que els tenim és una mica ja cremats de tant Zoom i de tanta virtualitat. Jo llegia l'altre dia un estudi que em va fer molta gràcia. Estàvem acostumats a unes generacions que sempre els hi havíem com tirat amb cara que connectaven massa, que estaven massa hiperconnectades, i estem passant a la situació contrària, amb unes generacions que són ells els que ens diuen que ja estan fins al gorro de tanta connectivitat, que ens tiren encara els adults tanta connectivitat i que el que volen és sortir al carrer, volen veure els seus companys, volen tornar a l'escola normal i tot això que segur que... de la qual cosa segur que heu sentit parlar. Deien que molts joves ja estan amb símptomes propis del burning out, estan cremats de tanta tecnologia. És una situació, ja us dic, que segurament ningú esperava, però que doncs, ens està fent veure que les tecnologies per l'ésser humà segurament estaven sent d'alguna manera sobrevalorades. O sigui, d'alguna manera, jo sempre dic, en aquest context de virtualitat, no virtualitat, que un cop ja s'ha establert el vincle amb l'alumne, la virtualitat pot ser molt vàlida.
Si no has establert encara el vincle amb l'alumne, la virtualitat de per si no és el mateix que la presencialitat. Jo porto molts anys treballant a la universitat i a la UOC i a la universitat online, etc. I a mi em fa molta gràcia, ho he de confessar, o sigui, és aquestes coses que no sé si hauria de confessar, però confesso que quan et ve algun alumne, et troba a xarxes o et troba a qualsevol lloc, que et diu, ei, que sóc un alumne virtual teu de la UOC, de no sé quina universitat de Panamà, del màster de Panamà, no sé què, em coneixes? De vegades és allò que et sona el nom, però realment conèixer, com més presencialitat has tingut amb l'alumne, més l'has arribat a conèixer. Segurament ja us dic, és humà i som animals, al final necessitem d'aquesta presencialitat per fer una educació significativa. Penso que és una qüestió animal i de la pròpia natura dels éssers humans com a animals i que doncs, és imprescindible. Una pregunta, esteu escoltant molt el gat? És que jo l'estic escoltant molt i m'està mosquejant. Dic, no us voldria molestar i tinc un altre lloc on tancar-lo. Dic, seria molt fàcil, si arreglar el tema. S'escolta una mica, però jo crec que no és un problema. No, jo crec que no. Bueno, m'allunyaré jo una mica d'on és el gat, a veure si millora una mica la situació i ja està. No hi ha problema. Avui mateix ho he solucionat, he comprat un cable més llarg, però és d'aquestes coses que vaig tirant perquè tampoc, bueno, que al final calla, però bueno, en fi. Vinga, anem començant amb la presentació. Fet aquesta petita introducció sobre presencialitat, virtualitat i tal, al final ja us dic, l'aposta és per models com més de blended millor. O sigui, penso que com sent conscients de tot el tema del contagi, etcètera, evidentment, sent conscients que haurem de fer més confinaments i tal, la millor aposta a nivell d'optimització psicològico-pedagògica per una banda, i pandèmica per l'altra, penso que és fer un model de blended on el vincle amb l'alumne ja l'hem establert i un cop establert aquest vincle amb l'alumne, llavors sí que penso que inclús a la virtualitat li podem trobar inclús avantatges. D'això parlarem, una mica d'aquestes avantatges que podria tenir també la virtualitat a l'hora d'educar els nostres alumnes. D'acord? Vinga. Anem veient. Les preguntes les deixem pel final, us sembla? O a mi m'és igual, Jo a vegades m'agrada més fer uns discursos més lligats i no deixar totes les preguntes pel final perquè es trenca molt el discurs. No sé, com ho preferiu? Millor per al final, per organització nostra. Sí, és que això és molt difícil. Cap problema. Estarien tallant en tot moment. D'acord, cap problema. Veus, és d'aquestes coses que la virtualitat sí que no m'agrada del tot, perquè en una situació presencial és més fàcil deixar fluir el discurs i anar dialogant una mica amb el públic, etc. Però bé, coses d'això, del no directe, del directe, però del directe virtual. Terminologies noves. Vinga, el que dèiem, la situació. 90%, aquesta situació en època de confinament, 90% d'estudiants del món a casa, 15 alumnes per classe al proper curs, o sigui, classes més reduïdes, 15, ja sé que no és una dada exacta a tot arreu, però sí que classes més reduïdes i una mica la necessitat ja d'implantar del tot aquests models d'escola tecnològica. Penso que ja no hi ha més remei que el que us deia, molts dels conceptes que hem estat treballant, tots aquests una mica que hem estat des del principi en els models d'escola 2.0, ara estan on esteroids, que diuen els americans, ara estan no de moda, sinó encara més que de moda. O sigui, realment és el moment de l'educació 2.0. En general, és el moment de la societat postdigital. Com a concepte, això que llegiu aquí del postdigitalisme, és això, com a concepte vol dir una societat en la qual ja no es distingeix els processos, les coses que es fan de manera digital i no digital. Fa molt temps que parlem de que vivim unes societats cada cop més postdigitals, ara és el moment precisament d'aquesta societat de la instauració, ha anat molt més ràpid del que hagués anat sense tota aquesta pandèmia i ara ja vivim una situació de postdigitalisme, en la qual, si em deixeu fer una reflexió purament tecnològica, en la qual d'alguna manera els éssers humans estem tornant a prendre les regnes, les riendes, de tot el tema de les tecnologies. El que us deia dels joves que s'han adonat que havien fet un ús excessiu de les tecnologies i que trobaven a faltar la presencialitat, ens passa a tots. O sigui, penso que està sent un moment en el qual toca regular les xarxes socials, toca regular la digitalitat que ha estat una mica de la mà de Déu fins ara, ha estat més aviat hem fet tots el que hem pogut, ha estat en un moment de hype, que diuen els experts, els consultors tecnològics, toca fer-nos-ho nostre, d'alguna manera, toca humanitzar-ho i toca això, domesticar-ho,
d'alguna manera. De fet, toca que no sigui tan salvatge i tan exagerat com ha estat fins ara els usos moltes vegades de les tecnologies, per part dels joves i per part dels grans. Penso que tots plegats ara és el moment de repensar-nos i, com us poso aquí, sobretot també des d'aquest punt de vista de domesticació tecnològica. També és un moment únic per repensar-nos com a docents i com a alumnes. Jo una de les coses que avanço i que penso que és interessantíssim en aquest nou context és això que veieu aquí de la identitat connectada. Al final, el fet d'educar virtualment també pot tenir alguns avantatges. El fet de poder fer connexions com webinars, zooms, reunions, no ho sé, webconferències, on abans fèiem les classes, pot tenir certes avantatges que penso que també hem d'aprendre a utilitzar i hem d'aprendre a optimitzar. Després ho veurem. Però l'avantatge bàsica, que penso que ja tocava, penso que és la més interessant, és que hauríem d'aconseguir, ja sé que no depèn només dels docents, depèn també de l'administració, però hauríem d'aconseguir, d'alguna manera, personalitzar, fer una educació més tutories, més orientació individual, més individualitzar l'aprenentatge, l'educació, una cosa que ja dèiem que també era una promesa de les tecnologies, gràcies a aquest nou temps, a aquests nous temps que ens donen ara aquesta virtualització d'alguna manera de tot el procés educatiu. És el moment, no sé si heu escoltat a parlar de tot el tema de les Flipped Classroom, de les classes invertides, penso que més que mai és el moment de fer allò que prometen les classes invertides, que és alliberar temps per dedicar-ho a la personalització, a atendre l'alumne, a atendre les necessitats individuals de cada alumne o les potencialitats individuals de cada alumne. També perquè sorgeixen noves escletxes. Ara ho veurem amb una mica més de calma. L'altre dia llegia un article que deia això, deia que si bé l'educació semblaria que l'educació a casa alleugereix algunes escletxes, és tot el contrari. O sigui, en el fons el que està desvetllant són més desigualtats. Encara, dit d'una altra manera, l'alumne que tenia problemes d'integració a l'escola encara els té més de vegades a casa. De vegades encara és més dramàtica aquesta situació de teleformació o d'educació online o com vulguem dir-ne. Aniré per aquí, o sigui que ho veurem a continuació, però una mica per seguir l'esquema doncs parlarem d'altres coses. El que us deia, de moment ens enfrontem a una sèrie de problemes amb tot aquest tema de l'educació virtual. El primer de tots, aquest de l'aïllament. O sigui, en el fons els nanos se senten sols i aquest aïllament doncs, no els va bé. Reconvertir-lo en oportunitat. Jo ja fa temps que dic que internet és un paradís per tímids. Hi ha molts nanos, i això ens està passant amb nanos i amb adults, gent que no participava abans a les xarxes, a la classe, gent que no hauria fet mai una pregunta a classe, gent que no ens participava a classe, en l'entorn virtual està destacant. És un lloc on, d'alguna manera, internet ens proporciona. Jo que soc teletreballadora des de fa molts anys, que treballo des de fa molt temps a casa, hi ha una cosa que sempre dic, i és que internet ens possibilita aquest treball connectat, però des de la seguretat de la individualitat, des de la seguretat d'estar sola a casa. Jo sóc una persona molt tímida i reconec i m'ha ajudat moltíssim a alliberar-me tot aquest tema de poder provar aquesta connexió social online. Evidentment no volem que els nanos se'ns quedin sent molt hàbils en connectar online i després siguin molt tímids offline, volem que això s'extrapoli, volem que això es generalitzi també a l'àrea de l'offline, del cara a cara. Amb això segurament si hi ha problemes d'aïllament, si hi ha problemes de timidesa, i haurem de treballar perquè aquest nano, dit d'una altra manera, que ens està participant tant a les sessions online, quan retorni a les sessions a l'aula, si a l'aula no ho fa, haurem de treballar perquè ho faci, perquè precisament haurem detectat una nova carència i, per tant, haurem de treballar-ho, però ja us dic, no, penso que és una oportunitat i no tant un problema. Penso que ho hauríem d'intentar treballar com a oportunitat. Hi ha un altre tema trist, però cert, els nanos estan més sols que mai i, per tant, més susceptibles a la influència social que mai. Aquest peer-to-peer, aquesta educació més individual, més horitzontal entre profe i alumne, pot ser interessantíssim. Aquest contacte més socràtic, més de tutoria, pot ser interessantíssim en aquest moment en el qual, a més, els nanos estan desitjosos de contacte social. En altres moments, l'adolescència és una etapa en la que ja es tenen molts contactes socials i segurament la intervenció de l'adult és inclús molesta. En aquests moments de solitud, penso que és molt bon moment per establir aliances i contractes docents, d'alguna manera, a nivell horitzontal, aprofitant aquesta conjuntura d'alguna manera.
En fi, més problemes. Motivació per l'aprenentatge. És una generació acostumada al treball col·laboratiu, amb la qual cosa a xarxes ho podem fer bé. O sigui, penso que això ho hem de veure també com a oportunitat. Teníem unes generacions no massa motivades per l'aprenentatge a l'aula física. Podem aprofitar que sí estan motivades per aquest treball col·laboratiu online. Motivades o bé habituades. Són nanos que jo sempre dic que són community managers naturals. Estem davant de generacions. Si havíem dit que el treball col·laboratiu era una competència bàsica pel ciutadà del segle XXI, doncs bones notícies. Ja hi estan acostumats a participar. Són en les seves ecologies típiques ja participen de manera natural. Això que veieu en el segon punt. Tercer punt, que pot solucionar aquests temes de la motivació per l'aprenentatge, el tema del vídeo. Tornem al concepte de Flipped Classroom. Quan podem formar en vídeo, quan podem diguem, adaptar el llenguatge de l'educació als nous formats audiovisuals que són familiars i que són atractius pels nostres nanos, doncs, quan ho podem fer, doncs és fantàstic, ho podem fer més que mai, d'alguna manera, ara. El concepte de Flipped Classroom inclou, no, quan ens referim a vídeo, no és els streamings de les classes magistrals en versió virtual. Quan ens referim a aquest vídeo, és aquest concepte de les Flipped Classroom de vídeos editats, gravats, comunicats d'una manera actual i pujats a plataformes de vídeo on els nanos puguin veure l'explicació, diguem, al seu ritme, repetir els trossets que vulguin també al seu ritme, repetir mil vegades si no entenen alguna cosa, etc. Que penso que és una oportunitat bastant interessant aquesta també del vídeo en aquest nou context i que l'hauríem d'aprofitar. I alliberar, o sigui, el vídeo un cop que el tenim gravat i pujat ja no cal que expliquem més les coses un any rere altre o una sessió rere altre o una classe rere altre. Un cop que el tenim pujat podem alliberar temps, ja sé que també depèn de l'administració, però a nivell també de metodologia docent podem alliberar temps del que dediquem a l'aula per poder fer aquestes tutories que torno a dir que per mi són la base de l'educació 3.0 o d'aquesta nova educació postpandèmia que ve i que afortunadament són la base perquè és algú que ja tocava que poguéssim recuperar una mica en educació, el tema de la individualització i aquesta atenció més tutoritzada, més individual a l'alumne. En fi, això, aquest quart punt, que de fet ja està, el poso com a punt, però serà transversal a tota la presentació perquè penso que és el tema més important. Tenim eines per fer-ho millor, tenim tot això de la gamificació, que n'hem parlat moltes vegades amb educació i tecnologies, gamificació que ara sí que és tecnològica. Jo sempre dic que la gamificació com a recurs a l'aula a vegades la malenteníem com a recursos tecnològics, com a apps gamificades o com a... Al final és establir dinàmiques de joc a l'aula, no específicament de joc tecnològic. O sigui, jo sóc la primera que me'n recordo una vegada amb els alumnes a la universitat que va ser curiós. Els vaig dir, poseu-me tres exemples de gamificació a l'aula que us semblin útils per tal d'evitar que la gent no sigui puntual o que sigui puntual a l'hora d'entrar a classe. Crec que l'exemple concretament era aquest. Em va fer molta gràcia perquè jo m'esperava no sé quantes apps telefòniques amb l'smartphone i al final em van proposar, no ho sé, una mena de cartilla de la de tota la vida dels supermercats que t'anaven segellant i quan tenies 7 segells et donaven un producte gratis al 8è, coses d'aquest tipus. O sigui, buscaven també recursos no exclusivament virtuals. O sigui, quan parlo de gamificació, parlo del joc, de les dinàmiques de joc. I més ara que tota aquesta passió tecnològica en els nostres nanos ha baixat. Ara, en el fons, els éssers humans són molt tontos i molt previsibles. Quan una cosa la tenim fàcilment accessible, ja no la volem. I això dels smartphones i de tota la revolució tecnològica tan prohibida i tan vetada per part d'adults versus joves, o sigui, això de... que nosaltres els diguéssim tantes vegades estàs massa estona connectat, no connectis tant, no juguis tant a videojocs, etc. En el fons els donava certa l'atractiu de la prohibició, l'atractiu del que és escàs. Ara que és abundant, ara que tot és online i tot és virtual, ja us dic, crec que l'atractiu ho té la realitat, amb la qual cosa val la pena fer servir recursos també de gamificació fora de la virtualitat. Penso que això també ho podem aprofitar per motivar aquesta generació amb la qual la motivació doncs, és un problema essencial. En fi, altres recursos, storytelling, una mica el mateix, explicar bones històries i
si teniu diners per bones apps i per fer apps molt sofisticades tecnològicament, que si realitat virtual, que si realitat augmentada, totes aquestes coses, podríem estar 8 hores parlant de tot això en educació. Hi ha moltíssims recursos, moltes vegades cars, però si teniu recursos per fer-ho, doncs endavant. Tot i que al final penso que l'eina és el menys important en aquests moments, un altre cop vinculat a que això que us dic, de que en el fons el que està despuntant és aquesta necessitat de més humanització, més personalització, més humanitat al final, més contacte humà. D'acord? En fi, els continguts, com sempre, amb tot aquest context, no és que siguin menys importants. Jo sempre defenso, no en defensaré mai, ja fa molts anys, una educació basada en uns continguts filtrats, també amb una bona base de continguts. El profe de tota la vida segueix sent imprescindible, sempre ho he dit, sempre ho he defensat, a l'hora d'establir les arrels de l'arbre. Després l'arbre hi ha les branques i tot, i les fulles i tot això ja aniran per on vulguin, però la bona base és imprescindible. Andamos a hombros de gigantes, que diu la dita, penso que és important, però els podem pujar en vídeo, en plataformes, i els podem gravar una vegada, perquè m'enteneu. No han de ser el que ens ocupin més temps. El que ens ocupi més temps com a docents ha de ser, altre cop, aquesta atenció individualitzada. En fi, tenim recursos per fer totes aquestes coses. El que veieu una mica a la diapositiva, no m'allargaré per aquí, però tenim plataformes de gestió, tenim repositoris de continguts, tenim eines de comunicació, tenim més eines. Tot això us ho passaré, vull dir que estarà disponible online aquesta presentació, amb la qual cosa la podeu consultar pels noms que apareixen aquí, però si en voleu apuntar algun que no conegueu, ho dubto, perquè són bastant conegudes totes les eines que us he posat, etc. Tenim com a recursos les xarxes. És interessant educar en les pròpies ecologies dels joves, sobretot dels adolescents, Instagram, Twitter, YouTube, entorns més tancats a primària. O sigui, també el tema de la privacitat és important, el tema dels drets dels infants és important, amb la qual cosa hem d'anar amb compte. No estic dient que féssim servir Instagram o Twitter amb nanos de 6 anys o amb nanos de 8 anys, però sí que l'adolescència és interessant fer treballs d'aula a Instagram, a Twitter, a YouTube, entorns significatius, ecologies que per ells són importants. Jo sempre he dit que les xarxes socials són les noves places del poble, són els nous llocs de significació, els nous llocs d'importància. Cal també aprofitar aquest tema, penso que és interessant. Els docents, un dels recursos més importants. Ens hem trobat amb tota aquesta pandèmia, i penso que això segur que no us és res de nou, però penso que és interessant destacar-ho, amb el tema que hem necessitat molts més assessors orientadors TAC que mai. Hem necessitat més que mai gent especialista en tecnologies que assessorés els profes a l'hora de virtualitzar el que normalment feien a l'aula presencial. Ens hem trobat també, i penso que ha sigut un tema interessant, amb que moltes vegades els propis co-docents TAC eren els alumnes. O sigui, moltes classes virtuals que han tirat endavant, perquè no hi havia prou co-docents TAC com els que hauríem necessitat, moltes vegades els que han fet aquesta funció de manera extraoficial han estat els propis alumnes. La qual cosa és molt, molt interessant a nivell d'aquesta horitzontalització de l'educació que des de fa uns anys ens proporciona o ens dona com a oportunitat tota aquesta revolució tecnològica. Dit d'una altra manera, aquests vídeos que hem de gravar i hem de pujar i hem de deixar en repositoris on els nanos puguin veure'ls, repetir-los i veure'ls mil vegades per tal d'alliberar temps per la tutoria, ens poden ajudar a editar-los, a comunicar-los, a fer-los més macos, en un llenguatge més actual, als propis alumnes. Tot això, o les pròpies classes de virtuals que ens han ajudat a tirar endavant els propis alumnes. Però penso que el dels vídeos és un molt bon exemple. Ja fa temps que ho comento, que una mica tota aquesta por que tenim a les eines tecnològiques moltes vegades només es tracta de cadascú de fer una col·laboració nova, en aquest sentit, nova o nova durant els últims segles, sobretot entre professor i alumne, en el sentit que el profe segueix sent el mestre en lo seu, el que té el criteri, el que pot donar l'orientació, el que pot donar aquesta bona base, i els alumnes els podem deixar entrar en tot el tema o deixar ser savis també, però en el seu, que són les tecnologies. O sigui, d'aquest mix, d'aquesta col·laboració entre professor i alumne, en poden sorgir coses molt interessants i molt maques, i és molt bon moment per explorar-les. En fi,
El que veieu aquí, el professor no deixa de tenir el paper. Penso que un dels grans errors de tota la revolució TIC, de tot el tema de la formació docent en tecnologies, va ser oblidar que el professor segueix havent de ser professor, el professor ha de ser expert en lo seu, el professor en tot el caire clàssic de la paraula, humanista inclús, ha de ser un professor com a personatge, inclús com a persona significativa per l'alumne, i més encara ara, en època d'aïllament social i de no presencialitat, encara hem de treballar més en aquest aspecte i no preocupar-nos tant per la part més instrumental, perquè en aquesta part les pròpies codocències tècniques les poden fer els propis alumnes, el que veieu aquí. Alumnes amb més responsabilitat, que puguin ser inclús ells mateixos codocents TAC, podem treballar en avaluació entre iguals, podem treballar... Al final, penso que també estem... Jo que em dedico molt a fer l'anàlisi de com són a nivell psicològic aquestes noves generacions, sempre dic que és una generació, la generació connectada és una generació bastant més responsable. No sé si ho era abans de tota aquesta pandèmia, o si ho era, o penso que ho eren ja abans d'aquesta pandèmia, però sobretot des de que durant aquesta pandèmia els hem dit que eren responsables. M'explico. És una generació acostumada a participar, que vol participar, que participa de manera abundant en xarxes. És una generació que ja tenia aquest potencial de participació, que des de molt petits estan fent m'agrada, no m'agrada YouTube, però que s'obre ara, en tot aquest context de confinament, de porta't bé, de no sortis al carrer, de vigila perquè pots contagiar els avis, etcètera, els hem fet encara més responsables. És una generació que des de petits, de fet, si us recordeu, els últims en ser desconfinats van ser els nanos. És una generació que des de petits els estem demanant que col·laborin a casa, que mantinguin l'ordre perquè tots puguem treballar a casa en una situació de pau i de tranquil·litat. És una generació que inclús a nivell dels polítics, recordo a Noruega, però també aquí a Espanya, se'ls ha demanat o se'ls ha agraït la responsabilitat. Ara últimament parlem dels botellons i tal, i hem perdut una mica això, però recordeu durant el confinament el paper que els vam donar com a responsables de que tot això anés bé i l'agraïment que els vam mostrar també des d'inclús institucions públiques. Jo sempre dic que és una generació que tot aquest tema de responsabilitat afortunadament el veurem en un futur. Penseu que ja venien de la generació Greta Thunberg i era una generació bastant sensibilitzada al voltant de temes d'això, d'ecologia, de responsabilitat social, etc. Ara encara més, i ara encara en aquest paper inclús més, penseu en la responsabilitat del nano que va haver de ser el que fes la connexió amb l'avi que estava sol a la residència a través d'un tablet, perquè amb l'infermera de la residència del tablet, quan l'avi estava malalt i no el podíem anar a veure i estava aïllat i ho estàvem passant tots fatal. Va ser el nano el protagonista en aquest moment. Va ser ell el que ens va ajudar a fer aquesta connexió. Tot això, en el fons, penso que en un futur tindrà la seva transcendència i en veurem els resultats en forma de responsabilitat. Ja sabeu que jo sempre soc molt optimista, amb la qual cosa doncs, no us vindrà de nou aquesta reflexió. En fi, el que dèiem fa un moment, educació i tecnologies, però anem amb compte amb les escletxes. Escletxes no només digitals, sinó també emocionals o en benestar familiar. Jo recordo fa un temps el Toni Solano, que va participar en un webinar que vam fer al Caparazón en època de confinament amb tots aquests temes d'educació i tecnologia, que ens ho explicava i ens explicava algú que ja havia llegit, però que ens ho va explicar molt bé. Ens explicava com s'estaven trobant en aquests moments amb nanos que no sabíem si tindrien o no ordinador per accedir a les sessions virtuals des de casa, però el que sobretot no sabíem és si tindrien o no ens esperàvem que tinguent un ordinador el que no tinguessin és una pau familiar a casa suficient com per poder seguir adequadament les 4 o 5 hores de classe o les que sigui que ens toqués fer online. O sigui, realment s'ha destapat una escletxa familiar, ens hem ficat a les cases dels nostres nanos, penseu també en termes d'individualització de l'educació, això el que vol dir, o sigui, és importantíssim, hem detectat noves problemàtiques que no coneixíem i no només en temes de l'escletxa digital. O sigui, no, el problema no ha sigut només, ostres, és que el nano potser no té ordinador, sinó que el problema ha sigut, ostres, és que el nano potser només té un ordinador i tots el pare, la mare, el germà, tot Déu ha de treballar amb l'ordinador aquell, però és que, o sigui, escletxa econòmica més que digital, o potser ni això, o potser els pares estan farts d'estar un amb l'altre tot el dia a casa i estan generant un mal clima familiar que no permet que el nano ens segueixi les classes online de manera adequada. Una altra escletxa, podem dir emocional, o podem dir-li com vulguem, que no hauríem detectat si no hagués sigut per tota aquesta obligació de confinament, etc. D'acord? Vinga.
El següent punt, el que us deia. Al final també hem detectat, o per solucionar totes aquestes escletxes, es proposen models d'educació bimodal. El mateix ministre ho deia, el Castells, doncs que una de les maneres d'evitar això és obrir aules d'informàtica, no confinar del tot, sinó que les aules d'informàtica es poguessin seguir les classes online. Va ser una de les solucions, és una de les solucions si ens tornen a confinar, i bueno, podria significar una mica la solució a totes aquestes coses. En fi, coses importants, que em saltaré algunes coses perquè sé que ja anem fora de temps i m'agradaria deixar-vos bastant espai de preguntes. Tot això, els que heu seguit una mica tota l'evolució de l'aprenentat de tot el tema erotic, penso que ja n'heu sentit a parlar. Us citaré molt ràpidament una mica al final la possibilitat màxima que ens han obert les tecnologies al voltant de l'educació és el tema de la col·laboració, el tema de l'aprenentatge social on esteroids, mai millor dit en terminologia així més d'internet. Internet suposa un lloc on la col·laboració online doncs, pot portar coses molt interessants. Inclús els videojugadors que estaven, i que això ha augmentat moltíssim, el tema dels videojocs, de l'enganxe, inclús de l'addicció als videojocs amb aquesta pandèmia, ha augmentat moltíssim. En part, afortunadament, perquè penso que proporcionen una significació vital a la gent que videojuga que no podríem proporcionar-los a l'edat, sobretot en casos d'adolescent, sense que puguin sortir al carrer. O sigui, en part ens ha ajudat a alleugerir aquesta privació, inclús social, tan perjudicial pels nostres joves a dia d'avui. Recordeu, que i menciono els videojocs per això, que inclús els videojocs d'avui dia són absolutament socials. Jo, com a anècdota, tinc un amic jovenet que sempre em diu que juga a videojugar. Jo soc videojugadora, però jo soc gamer de tota la vida, però soc més dels gamers clàssics, de Nintendo, del Zelda, d'aquestes coses. Em sembla que teniu per aquí darrere algun Zelda dels meus. En fi, de jugar sola, al final. A mi em fa molta gràcia perquè aquest nano, aquest amic meu, bueno, nano té 30 i escaig d'anys, tampoc és tan jove, però ja és d'una altra generació i ja es nota aquesta col·laboració que porten ja pràcticament a l'ADN. Inclús quan són videojugadors, inclús quan estan enganxats a jocs online, ho fan de manera col·laborativa. Ell no entén que jo jugui sola. Sempre m'està dient, vine a no sé quin joc i connectarem mitjançant el Discord. Els que sigueu gamers ara mateix m'heu entès perfectament, els altres potser no. El Discord és una eina per parlar simultàniament mentre està jugant. Jo tot això no entra en el meu concepte de videojocs. O sigui, no entenem videojugador com algú aïllat, friqui, que no surt de casa. Tot el que no surt de casa potser sí, però no sortirà de casa, però està col·laborant i està videojugant de manera social, està desenvolupant tota aquesta faceta social de l'ésser humà tan important i més en temps de confinament com segurament no ho faria si estigués prenent un cafè al carrer. O sigui, moltes vegades hi ha conceptes que ens hem de plantejar d'una manera diferent de la qual ho fèiem fins ara. En fi, col·laboració és una de les possibilitats que ens proporciona la xarxa. Aquest connectivisme, aprenentatge social, etc. Penso que la part del connectivisme com a teoria de l'aprenentatge digital més interessant és la que es vincula a l'aprenentatge social. És un concepte teòric que no tinc temps ara d'aprofundir, però que si voleu una mica aprofundir en tota la teoria de l'aprenentatge digital, doncs això, el connectivisme és un concepte que havíem de posar sobre la taula. Aquí hi ha algunes dades del tema del connectivisme, per si això teniu curiositat i ho voleu saber així ràpid. No, ja us dic, no tinc temps d'anar per aquí, però és un tema interessant si esteu en aquest àmbit. Una mica aquest és l'esquema bàsic, si la informació és un node, el coneixement és una connexió i la sabidoria o la saviesa és el fenomen emergent d'una xarxa. La nova manera d'aprendre vol dir que anem connectant idees fins que en sabem. És una cosa així com molt, en el fons, molt semblant a la pròpia naturalesa de la xarxa. Les neurones del nostre cervell funcionen d'una manera molt semblant a la pròpia natura de la xarxa. En fi, em sembla que aquest esquema reflexava molt bé això, aquesta nova manera d'aprendre, de manera de connectar idees, connectar persones, el que us deia de l'aprenentatge social, i les comunitats com a saviesa. Persones com a connexió, o sigui, relacions personals com a connexió, com això del coneixement, traslladar d'idees, i la saviesa com a comunitat, o sigui, el paral·lelisme de moltes persones juntes desenvolupant connexions, al final formen una comunitat sàvia,
us deia també aquesta vessant, passant aquesta imatge que esteu veient a una vessant més social. Aquests videojugadors que estan jugant a aquests jocs massius al voltant del món, distribuïts i que estan parlant a l'hora que juguen, estan desenvolupant saviesa en la seva comunitat, en la comunitat del videojoc. O sigui, una mica és el resum de l'aprenentatge digital, així, en un minut que us havia de fer, que no tenia més remei que fer-vos. En fi, em salto això perquè jo us dic, no vull anar molt més per aquí, però anem a una internet que també ens permet doncs, polir i millorar o aprendre mitjançant una altra de les coses per les quals més s'aprèn, que és la participació. Jo fa ja un temps que vaig inventar-me aquest concepte. Es parlava de TIC, de TIC n'heu sentit a parlar tots, de TAC també n'heu sentit a parlar tots i va ser un terme molt adequat per fer distingir una mica els usos més lúdics de la tecnologia dels usos més vinculats a l'aprenentatge i al coneixement. A l'escola va ser un concepte que era imprescindible perquè s'acabés d'entendre que el que volíem, els que apostàvem per la tecnologia en educació, era desenvolupar-la en aquesta excepció de TAC, no tant de TIC. Jo penso que va ser un concepte molt útil, però jo trobava a faltar un concepte que anés més enllà, que era el concepte de tecnologies com a eines de participació i d'empoderament. Torno a allò d'abans, generació més responsable, generació que l'hem deixat participar molt més en els processos de l'escola, en el fons, no ens ha quedat més remei, eren més experts en tecnologia que el propi profe que els feia interactuar amb ells. És una generació amb la que hem d'incidir encara més en aquest treball d'empoderament i participació. Penso que és el moment ideal també per aconseguir que aquesta responsabilitat al final aconsegueixi l'objectiu final de l'educació, que és fer un món millor. O sigui, és una generació, ja us dic, responsable, amb bons valors de base, acostumada a participar, que ha estat participant moltíssim durant la pandèmia, que, amb la qual la podem fer encara més humana a través d'aquest contacte individual amb els professors i que de tot això en podem al final intentar arreglar, si em permeteu seguir amb la metàfora dels videojocs, intentar arreglar aquesta realitat trencada que moltes vegades es diu que és el que fan els videojugadors quan estan tot el dia connectats i no surten al carrer. Hi ha un llibre molt potent, si us interessa el tema de videojocs, tot aquest tema que us estic explicant, que es diu Reality is Broken, d'una psicòloga nord-americana que aposta per aquí, diu que la realitat està trencada i que per això els nostres joves videojuguen tant. En el context del confinament i del Covid han videojugat més que mai, amb la qual cosa potser té raó aquesta psicòloga nord-americana. Penso que tot el que ha videojugat sap que és una manera d'evasió. En moments, jo com a videojugador puc assegurar que en els moments més durs de la meva vida una de les coses que més m'ha ajudat és videojugar. És una manera de tenir èxits i d'aconseguir satisfaccions en un entorn potser inútil, potser es pot veure com una pèrdua de temps, però és una manera de generar felicitat a base d'aconseguir satisfaccions en un entorn quan l'entorn natural en el que vius no te les proporciona. Traslladeu això a moltes dels temes dels problemes dels nostres joves. Doncs ja us dic, en aquest mateix sentit, inclús, són joves acostumats a videojugar i a fer-ho fantàsticament bé en aquests universos paral·lels. Estan sent més feliços, però alhora estem, això també ho diu la Jane McGonigal en aquest llibre, alhora estan sent més feliços ells i estem malgastant la potencialitat que tindria deixar-los participar en la resolució, en la reparació d'aquesta realitat més trencada que mai que estem vivint a dia d'avui. Penso que el coronavirus també ens ha demostrat que la realitat està bastant més trencada del que pensàvem que ja estava. Tots ens hem sorprès en negatiu de lo poc preparades que estaven les nostres societats, la nostra economia, els nostres sistemes sanitaris, per totes aquestes coses. En fi, no vaig més per aquí, però penso que ja m'heu entès. En fi, ja vaig acabant perquè jo us dic que us vull deixar participar, acabem en res. Educació 3.0 és el moment de veritat de l'educació 3.0. Jo, els que m'heu seguit des de fa molts anys, tinc uns processos curiosos amb tot això de les tecnologies. Vaig començar sent molt tecnològica, jo veia molt l'arribada de la web 3.0, d'aquesta web més individualitzada, però la veia de la mà de la intel·ligència artificial i de la tecnologia. No m'hagués imaginat mai que fos una web 3.0, on la individualització de tot fos el més important, una educació 3.0, on la individualització de tot plegat fos el més important, però que la via per arribar-hi no fos ni la web semàntica, ni la intel·ligència artificial, ni la realitat virtual, ni res de tot això, sinó el contacte humà entre professor i alumne, que ja us dic que és més
té un potencial més alt que mai abans. Professor, adult, ja m'enteneu, orientador, ja traslladeu el terme on més us encaixi. En fi, us deixava conceptes també interessants, el de PLE, tots l'heu escoltat, el d'entorn personal d'aprenentatge, torna a estar més d'actualitat que mai, evidentment, en tot aquest context. Tot el tema de vídeo, que ja hem parlat d'això precisament, i tornem, jo crec que amb això sí que aprofundir una mica més, però jo penso que podem ja arribar a la part final. Com a resum, al final l'escola, segueixo dient, jo això ho defensaré des de que vaig començar amb tots aquests temes fins que ho deixi, al final internet no ens forma, internet no educa, internet no ens farà savis, internet no farà... No donarà la cultura necessària a aquests joves com perquè canviïn la realitat de veritat, no els donarà l'esperit crític que cal per canviar la realitat de veritat, no els donarà res de tot això. Al final caldrà aquesta bona base que segueix sent imprescindible que proporcioni l'escola. Jo ja fa molts anys que poso un exemple, posaré ja directament aquest exemple. Jo ja fa molts anys, 3 de 10, és un exemple més vinculat a l'àmbit familiar, però molt semblant a l'anterior, que si m'heu vist en altres conferències sempre explico, del pop aeri, que si no es té una bona base de biologia et pots arribar a creure. O sigui, en el fons... A internet hi ha moltíssima informació, hi ha moltíssim coneixement i hi ha moltíssim també desconeixement. De què depèn de que ens enganyin o no a internet? De què depèn que un pugui formar-se a la xarxa o no? De la bona base que tingui en determinades qüestions. Jo, mira, us poso un exemple molt real. Acabo de donar des dels dos últims dies, aquesta setmana, un curs de blockchain. Blockchain, Dios mío, del cielo bendito. Jo soc psicòloga social, o sigui, jo per molt que vulgui aprofundir en tota la dinàmica d'enginyeria informàtica de blockchain, o sigui, per molt que vulgui explicar, i de fet m'he tornat, crec que vaig acabar suant una de les classes, la classe que tocava explicar la tecnologia blockchain, evidentment, per molt que hi vulgui aprofundir, jo no tinc aquesta bona base en enginyeria informàtica que em pugui ajudar a traslladar de manera comprensible, a ser bona docent en temes de blockchain a nivell tecnològic. Tota l'altra part, la social, la d'evolució social, la de nous models d'organització, etc., fantàstic. Aquesta part l'entenc i la sé traslladar molt bé. Però en temes, si m'haguessin enganyat, si algun informàtic que hagués vingut hagués escrit que blockchain està fet sobre PHP, doncs jo m'ho hagués cregut, perquè no tinc la base informàtica suficient, potser això no, però alguna cosa de, o amb Java, no ho sé, potser alguna cosa m'hagués arribat a creure, perquè tinc tan poca base informàtica que se'm pot manipular i se'm pot enganyar molt bé per aquí. Sense una bona base amb l'especialitat en qüestió, som tremendament manipulables. Jo sempre poso l'exemple del futbol, també. A mi em colen notícies del Mundo Today, d'esports, de futbol, sobretot, me les colen moltíssim. Alguna vegada he tuitejat alguna notícia del Mundo Today perquè me l'havia cregut per la poca cultura de base que tinc d'esport. La poca cultura de base ens pot fer naufragar a internet d'una manera estrepitosa. Penso que aquest exemple que poseu, estem al dia del... Sabeu que ahir era el dia contra el maltractament, el tema de la violència de gènere i tot això... Família i valors. Penso que aquest exemple d'aquí és un bon exemple de tot això. Si estem vivint últimament tants problemes al voltant de tot aquest tema de violència de gènere, les manades, totes aquestes coses, els experts en gènere i internet ens estan dient que és perquè està passant el que veieu a la pantalla. I molt relacionat amb això que us dic. Internet hi ha molta informació, hi ha molt coneixement. Eduquem sexualment els nostres nanos amb la informació que hi ha a internet? Doncs si ho fem així... i s'eduquen buscant coses a Google que els preocupen i fiant-se dels 10 primers resultats que troben, anem bé. Anem bé, ens trobarem, o sigui, una mica la caricatura que veieu aquí. El pare que li diu al fill o l'orientador que li diu al nano, en aquest cas sobre sexualitat, creo que és hora de que tinguem una xarxa sobre sexo i el nano li pregunta, què te gustaría saber, papa? Ja de tota la xarxa, ja no pregunten als nanos perquè ho troben tots els primers resultats de Google. La meva pròpia filla, recordo el moment que m'ho va dir, em va dir, mama, jo et preguntaria coses, però com que ja estan a la xarxa, va ser alerta màxima, o sigui, vaig agafar la nena, la vaig tancar i li vaig dir, nena, o sigui, el que hi ha a la xarxa, que és el que hem de fer a l'hora de formar,
donar una bona base. Els hem d'explicar que el que hi ha a la xarxa, doncs això és producte de la indústria pornogràfica nord-americana molt poc preocupada pel que li pot interessar, per exemple, a una nena de 13 anys que serà la futura patidora del que aquest nen aprengui, aquest de la diapositiva, sobretot pugui aprendre consultant els primers resultats de Google. Una bona base en responsabilitat, en criteri, en empatia, en educació emocional, en aquest cas que el donin els pares, serà garantia perquè aquests nanos facin un bon ús del que puguin trobar a la xarxa, al carrer, a la tele, el que ens digui l'amic del tercer, primera, etc. M'és igual. O sigui, quan tens una bona base, ets capaç de filtrar les coses d'una altra manera. Penso que segueix sent la tasca bàsica del bon mestre i de la bona educació, en aquest cas del bon pare també, o sigui, cadascú en la seva funció. En fi, jo crec que acabem ja. Voldria destacar tot aquest tema del, en aquest sentit del renaixentisme digital, que jo li dic moltes vegades, que és una mica aquesta idea de tornada a posar sobre la taula de la cultura com a base. O sigui, el que us deia abans, si un té molt bona cultura sobre biologia, que era l'exemple aquest del PUC que no us volia explicar i que al final faig una retallada, us explico molt ràpid, si un no té ni idea de biologia, quan se li presenta la idea de que ha nascut una nova espècie de pop que neix, creix, es desenvolupa i mor als arbres, s'ho pot arribar a creure. És un experiment que es va fer amb universitats nord-americanes i que va desvetllar que els únics que no s'ho creien eren els que tenien precisament aquesta bona base en biologia. Penseu en tot el que ens està passant ara, de conspiranoies, etc. De vegades el que ens falta és una bona base en l'especialitat de torn. Jo quan escolto alguna cosa, sobretot del coronavirus, què voleu que us digui? Jo el primer que faig és preguntar-li a la meva amiga biòloga, escolta, és possible que això vingui d'un laboratori, no? I el seu criteri considero que és bastant més important que el meu, perquè té molt millor base que jo en temes de biologia. Aquest renaixentisme digital i aquest saber una mica de tot, aquest nou cultura de base important, aquest nou, com el Leonardo da Vinci, una mica d'alguna manera, que sabia una mica de tot, penso que és importantíssim per uns joves que això, que tindran accés a moltíssima informació i pels quals la millor manera de filtrar-la serà aquesta bona base que ara ens estem proporcionant. En fi, acabo ja, si us voleu llegir la presentació quan la tingueu ja em semblarà bé. I penso que és el moment de que, doncs això, feu preguntes, aportacions, que ja m'he menjat el temps, ja ho sé, i no sé si hi haurà molt temps. Sí, tenint algo de temps, moltes gràcies, Dolors. A mi personalment m'has deixat molt tranquil amb el Josi i el videochat. La veritat que la pròxima vegada que estigui en el meu fil, perquè jo tinc molt de bronques en el meu fil per el videochat, ja veig que no són tan mals, no? Que hi ha sempre una part positiva, no? Sí, sí. Mira, de fet, mira, l'altre dia parlava amb una mare que em deia que quan li diu als nanos que els videojocs mata gent, els nanos són ells mateixos els que diuen no, que no mato gent, els elimino. O sigui, maten. O són ells mateixos els que estan inventant una nova terminologia per alleugerir la paranoia que tenim. O sigui, realment, penso que al final, ja us dic, és una via... Tristament, juguen massa a videojocs, Toni. La idea és aquesta. No jugarien tant a videojocs si els donéssim més protagonisme en el dia a dia. I tenim l'oportunitat de donar-los una mica més de protagonisme ara. I penso que és important. Jugaran menys. El meu amic aquest que videojuga tot el dia, me l'estimo molt. I cada diumenge me l'emporto a jugar ping-pong als parcs. Llavors deixa els videojocs i ve amb mi a jugar ping-pong als parcs. Si no li oferís aquesta possibilitat, estaria molt més enganxat del que està. És un exemple, no és el meu fill, però manteneu-ho. O sigui, al final és proporcionar experiències fora de la pantalla satisfactòries. Si ho fem amb els nostres nanos, són els primers que no volen pantalles. Doncs jo m'apunto a aquesta idea. Comencem amb les preguntes. Al principi de la teua presentació has parlat d'uns vídeos que aconsellen per a dedicar més temps a les tutories. Pots donar més dades d'aquests vídeos? Vale, si estava llegint... Crec que ha sigut al principi de la presentació. No he escoltat bé. Pugem a dedicar més temps a... Vale. Mira, la idea de la classe invertida és la que s'està posant un altre cop sobre la taula i de moda. La idea és, a veure, tenim uns nanos que saben comunicar en vídeo fantàsticament bé. En saben moltíssim. De fet, els professors de multimèdia últimament tenen fins i tot problemes. Diuen que els nanos ja automàticament venen ensenyats. O sigui, estan fent TikToks fantàstics des dels 10 anys, ja sigui legal o no. Estan fent de tot amb el format de vídeo fantàsticament bé. Si fem servir el potencial d'això, més el nostre paper com a mestre, si fem bons vídeos, ben comunicats, divertits, xulos pels nanos, us ho dic perquè no serveix el gravar la classe i pujar-la a alguna plataforma, no serveix, hem de fer-ho una mica més bé, una mica millor. Si establim aquesta col·laboració per fer aquests bons vídeos i els pugem a plataformes, tindrem
tot el temps que estem dedicant avui dia a les classes magistrals el podem passar a treball col·laboratiu, a tutories, a treball en projectes, etc. Penso que és un pas que ja toca fer en educació gràcies a les possibilitats que ens donen totes aquestes eines. És evident que el contacte amb el professor és indispensable, però ja us dic, repetir un cop i classe rere classe les mateixes idees ens avorreix a nosaltres i avorreix als alumnes. Penso que, tota la idea de la classe invertida, si voleu com a concepte consultar-lo quan acabem, ja veureu que hi ha moltíssims des de la Khan Academy a tots els videoprofes que estan sorgint últimament a YouTube o tots els canals de videoprofes que estan sorgint, doncs penso que van en la mateixa línia i que indiquen això, que el que podem alliberar temps per dedicar-lo a l'atenció més individualitzada. No sé si t'ho aclareixo, Rosana, o si anaves per aquí amb la pregunta. Jo crec que sí. Con respecto a la clase inversa, tenemos otra pregunta, es que si no crees que a veces el alumnado está reticente a esa metodología porque piensa que le va a dar mucho más trabajo o que no va a ir bien, quizá de alguna manera pues se opone un poco al cambio, ¿no? A lo que es la zona de confort. El alumno, habéis dicho además, totalmente. Sí. Mira, yo tuve una, en la facultad tuve una hace poco, hace unos meses, con una alumna que esto, que me decía que yo era una, o que yo eludía mi responsabilidad de repetir las clases mediante estas grabaciones. O sea, totalmente. O sea, nos van a buscar la vuelta mil veces porque evidentemente esta atención más individualizada es más difícil para ellos, o sea, es más fácil presentarse al examen una vez al año, estudiar una semana antes, que no esta atención individualizada. Al final, es la clave del alumno desmotivado. El alumno desmotivado busca hacerlo todo de forma fácil y no complicarse la vida. Esta atención individualizada, este trabajo por proyectos, este realmente creerse lo que estás estudiando y hacerlo significativo, muchas veces es más complicado y les complica más la vida que no lo que llevamos haciendo hasta ahora. En fin, ya yo creo que sí, que habéis dado en la clave. No sé si era tanto una pregunta o una reflexión, que creo que la persona, que no sé, no recuerdo el nombre, pero lo decía como constancia de que pasa eso, y sí pasa, sí, lo he vivido. Una pregunta más que nos llega es, ¿qué hay de cierto respecto a que el tiempo de atención que los más jóvenes pueden mantener se ha reducido? ¿Qué hay de cierto en eso? A ver, yo creo que hemos cambiado, sí es cierto, o sea, hemos cambiado, bueno, no os creáis cuando os dicen que los cerebros han cambiado tanto, el cerebro es un órgano plástico en vida, pero no han pasado las suficientes generaciones como para que las estructuras del cerebro hayan cambiado. O sea, las estructuras del cerebro son las mismas desde las últimas generaciones hasta las de ahora. ¿Cambiarán? Quizás sí. Por ejemplo, el tema multitarea. El cerebro humano no está preparado para leer un libro y ver una película a la vez y entender las dos cosas perfectamente. O sea, no estamos preparados. Pero sí que hay cosas que, como os decía, no la estructura, pero el cerebro sí es un órgano muy plástico, que se adapta muchísimo, las funciones del cerebro se adaptan muchísimo. Entonces sí es cierto, por ejemplo, que los jóvenes de hoy prestan por su ecología de atención de alguna forma, por el contexto en el que han aprendido, por el contexto en el que han crecido, de muchísimos estímulos, son capaces de prestar atención de forma mucho más corta o en periodos mucho más cortos de tiempo estímulos que antes. O sea, creo que sí que los intervalos de atención han cambiado. Y lo que os decía antes, ¿multitarea o no? Pero, por ejemplo, sí que ven una película y leen un libro a la vez y hablan con los amigos. No a la vez, pero sí que hacen el switch muy fácilmente. O sea, yo si leo un libro, tengo que estar un ratito. Yo leer 5 minutos un libro, hablar 5 minutos con los amigos, ver 5 minutos un vídeo, me vuelve loca. Y en cambiar de una tarea a otra, en hacer el cambio de una... Por ejemplo, yo lo digo mucho cuando me llaman por teléfono. Yo estoy escribiendo un artículo y me llaman por teléfono y me molesta mucho porque es que no hago rápido el cambio. O sea, ya cuando me llamen haré el café, me daré una vuelta, en fin, que ya habré perdido media mañana. Esto los jóvenes lo saben hacer muy rápido por su propia, porque se han desarrollado en este medio, se han educado naturalmente en este medio. El cambio entre una tarea y otra. Muy bien, y vamos a una última pregunta, y es, ¿qué opinas de lo que dicen algunos de que utilizar tecnologías en clase puede hacer que los alumnos se distraigan? Bueno, es que se distraigan, volvemos a lo de siempre, si lo que pretendemos es una atención durante una hora seguida a una clase magistral, la mala noticia es que ya no están acostumbrados a eso y que su cerebro se ha vuelto absolutamente incapaz de eso, con lo cual tenemos que hacerlo de otra forma. O sea, no es que evidentemente se distraen más, sí, se distraen más porque están acostumbrados a eso, a cambiar de actividad mental mucho más rápido.
¿Son capaces de profundizar? Al final, yo creo que la pregunta va más por ahí. Esto es como esto, la formación en vídeo. Dices, vale, muy bien, pero no pretenderás que en un vídeo de 3 minutos, yo recuerdo, por ejemplo, una iniciativa muy chula que era StoryTuf, creo que era, eran unos vídeos hechos en formato, en un lenguaje muy dinámico, muy actual, en plan canciones de Lady Gaga que explicaban la Revolución Francesa, por ejemplo, cosas muy chulas a nivel de tal, y muy atractivas. Pero claro, yo me acuerdo de un profesor de contemporánea, por ejemplo, que me decía, hombre, no pretenderás que ese vídeo de 5 minutos sustituya al libro fantástico de historia contemporánea que explica la Revolución Francesa que yo me leí, por ejemplo, cuando yo estudiaba. O sea, soy la primera que creo que no sustituye el vídeo a ese libro de 300 páginas tan fantástico que me leí en ese momento. Pero en aquel momento yo no necesitaba un vídeo de 3 minutos que me motivara a leer aquel libro, porque, bueno, porque no tenía muchas más opciones. Me iba a la biblioteca y bueno, era limitado el consumo de medios que podía hacer, los estímulos a los que podía acceder eran limitados. Hoy en día es al revés, hoy en día estamos sobresaturados de posibilidades, de lugares donde poner la atención. Hace falta un vídeo de 3 minutos que nos llame esa atención, que nos reclame esa atención, que nos capte esa atención, para que después los chavales se lean el libro de 300 páginas, que se lo acaban leyendo, ¿eh? Pero primero tienes que ser muy hábil a la hora de captar esa atención. Esto que estoy diciendo es precisamente lo que hacen las editoriales hoy en día, grabar un corto muy corto, de 1 minuto y medio, de 2, para captar la atención. Después ya comprarán el libro y ya se lo leerán. Creo que es una de las claves de la atención de hoy, tanto en educación como en otros ámbitos. Nada, pues muchísimas gracias, Dolors. Mira, finalizo con una no es una pregunta, porque es una frase que nos ha puesto uno de los espectadores, que yo la comparto, es que tu ponencia ha sido una ponencia para una buena reflexión. Muchas gracias por tu participación. Vamos a dar paso a Juan Miguel Martínez, que es el jefe del gabinete de rector, que va a clausurar estas jornadas. Antes de darle la palabra a Juan Miguel, sí que os quiero recordar a todos los espectadores de que mañana recibiréis una encuesta de satisfacción. Para nosotros es muy importante, os ruego que la rellenéis, es muy importante para nosotros porque mejoramos siempre a raíz de la percepción que tenéis vosotros de estas jornadas. Además, estas son las primeras jornadas que hacemos de manera online, con lo cual es más importante, si cabe, saber cómo las habéis percibido, qué os ha parecido, si os ha gustado, si no os ha gustado. En unas semanas tendréis publicadas las ponencias que nos han hecho los 3 ponentes, y además os vamos a enviar por el enlace a una de las guías que Chimo Mas dijo que se presentó ayer. Nos lo han enviado de Mabel Villascusa, pues también os vamos a enviar el enlace a esa página web. Y en las próximas semanas recibiréis el libro que hacemos para los orientadores, en el que incluimos todos nuestros grados y dobles grados. Nada, por mi parte, muchísimas gracias por vuestra asistencia y participación. Espero veros el año que viene y espero veros de una manera presencial. Es verdad que la tecnología nos ha permitido celebrar estas jornadas, pero yo espero veros de manera presencial el año que viene aquí en el campus de la Universidad Politécnica de Valencia. Y sin más, le paso la palabra a Juan Miguel Martínez. Cuando quieras, Juan Miguel. Bien, muchas gracias. Buenas tardes, noches a todas y todos los participantes. Para nosotros, como Universidad Politécnica de Valencia, pues es un placer todos los años poder organizar y recibiros en estas jornadas, ¿no? Ya son 20 ediciones, que se dice pronto, y todas las ediciones con una alta participación y pues con un intercambio de experiencias y la posibilidad pues, de conocer pues, tendencias actuales y tener siempre pues, ponencias pues, de profesionales que siempre nos ayudan y nos orientan. Este año pues, hemos perdido un poco el networking que solemos tener en los cafés, pero bueno, como decía ahora Tony, el año que viene esperemos que ya puedan ser presenciales y podamos tener toda esa relación humana y personal que siempre es tan deseable. Me gustaría también agradecer a las 3 ponencias que hemos tenido, tanto a Chimo como a Antonio como a Dolors, por todo lo que nos han aportado. Ha sido todo muy interesante y que vamos sin duda, pues ahora a partir de los vídeos que vamos a tener la grabación, pues vamos a poder ver y vamos a poder analizar con todo el detalle. Y bueno, pues a todos vosotros, pues invitaros también a cualquier cosa, que iniciativa que veáis, pues que nos la transmitáis y a partir de ahí pues vamos a empezar ya a trabajar en las jornadas del año próximo. También agradecer al área de comunicación, que ha sido
la encargada en la universidad de organizar estas jornadas, como ya viene siendo tradicional. Agradecer a todo el personal que ha estado involucrado en el desarrollo y en el éxito de estas jornadas, puesto pues que este nuevo formato que no habíamos experimentado pues ha supuesto un nuevo reto. Pero parece que al final ha salido todo bien y hemos podido estar todos conectados y recibir toda la información que ha sido posible. Queremos también pues que salvemos esta situación del COVID. Es un reto para todos y sobre todo también para la educación. La educación ha estado pues saliendo y ha estado en primera línea y ha salido pues exitosa. Gracias. A los grandes profesionales que hay en todo el sector de la educación, pues nos sirva para poder aprender y toda la lección pues se intersecte con la enseñanza tradicional y que podamos pues al final pues salir reforzados de esta situación. Bien, yo tampoco pues quiero extenderme más. Como pues he dicho, pues esperamos veros presencialmente el año que viene y desde ahora pues ya nos ponemos a trabajar en las próximas jornadas. Cualquier idea, cualquier iniciativa que tengáis, por favor, nos las hacéis llegar. Gracias a todas y a todos por la participación y declaramos clausuradas estas jornadas de orientación académica. Muchas gracias.